Bé, bon dia a tots i a totes. Benvinguts a l'Assemblea Ordinària de l'Associació Catalana d'Expressos Polítics. Com veureu, tenim un programa pel matí bastant extens, però hem volgut tocar diversos aspectes i qüestions. En primer lloc, dir-vos que teníem una sorpresa, però que ja no és tal sorpresa, i és que us hem regalat l'associació aquesta postal, perquè avui fa exactament 150 anys, un 11 de febrer de 1873, que es va proclamar la Primera República Espanyola. Per tant, diguem, en saber de la coincidència de la data, que no ha sigut buscada, ha sigut realment que ens vam adonar després de convocar l'Assemblea que era aquesta data tan significativa. I per tant, teniu aquesta postal de la Niña Bonita, del Pedro Pedret, del diari La Flaca, va ser el 1873. I amb una frase del Francesc Pi i Maragall, president de l'executiu de la Primera República, una frase de molta vigència encara després de 150 anys. Deia: "Sostengo que la revolució aún hoy és la paz." I té tota la raó. Després hi haurà un apartat de l'Assemblea en el que el company Enric Cama farà una petita presentació de la significació de la Primera República. Però començarem amb l'ordre del dia, que la Montse, com a secretària de l'associació, presentarà aquest primer punt. Montse, endavant. Bon dia. A veure, ja sembla que hi ha molta feina, però jo crec que l'enllestirem bé. En principi, ara és que estava enganxat. En principi, l'acte de l'any passat, l'acte de l'Assemblea de l'any passat, s'ha d'aprovar en aquesta Assemblea. Per això us l'hem enviat abans en digital i ara també n'hem donat algunes aquí en paper. Llavors, se suposa que ho heu mirat i la primera cosa que hauríem de fer és aprovar aquest acte de l'Assemblea de l'any passat. A veure, se suposa que... No, és que no, dèiem de no llegir-la. L'heu llegit ja, no? No m'ho crec, però bueno. Un per un. A veure, doncs, com que us l'heu llegit, totes les persones que diguin que aproven l'acte, que aixequin la mà. Ara diguem. Persones que estiguin en contra d'aprovar l'acte. Abstencions? Bueno, aprovada l'acte de l'any de l'Assemblea de l'any passat, per majoria absoluta. El següent punt, aquest punt el farà el Carles, que és la presentació i aprovació de la memòria d'activitats del 2022, de l'any passat. Si us l'heu mirat una mica, ha augmentat considerablement. Sí, Montse, gràcies. Bé, també us hem enviat per correu, i aquí està en paper, la memòria del 2022. És una altra de les qüestions que a les assemblees ordinàries forma part de les obligacions que tenim respecte a la nostra associació dintre de la legislació catalana, que és la que estem escollits. Per tant, aquesta memòria que teniu entre mans o que heu rebut electrònicament, no us heu d'espantar, no us espanteu, és molt completa, però està fet després d'una llarga discussió a la nostra Junta, i és que era important reflectir la veritable activitat de l'associació, perquè si fèiem una memòria molt sintètica, semblaria que bueno, tampoc és tanta l'activitat que desenvolupem. I hem de tenir en compte que la memòria és quelcom nostre com a associació, però també és quelcom
que es presenta i a les diverses entitats i institucions amb les que col·laborem. I és important que quedi reflectida l'activitat real de l'associació, que com veieu està per mesos ben detallada i amb una mitjana d'una, dos o tres activitats pràcticament per dia, de tota mena, des de reunions internes, reunions amb entitats, amb associacions, etc. I després faré un petit repàs de les diverses característiques de les activitats que desenvolupem. El 22, o sigui aquest any passat, ha estat un any de transició, diguem, cap a la normalitat, encara que no sé quina és la normalitat, però bueno, com a mínim hem aconseguit traspassar el període de pandèmia, jo crec que amb una capacitat de l'associació, de tots plegats, d'adaptar-nos a les circumstàncies de la pandèmia. Realment hem de constatar que altres associacions no han estat capaces de superar els 2 anys de paralització de la pandèmia. És veritat que la gran quantitat d'activitats que hem desenvolupat en aquests 2 anys han sigut telemàtiques, han sigut online, però bueno, això per una associació de la nostra història i tradició ha sigut un esforç realment a valorar com hem pogut adaptar-nos a aquestes noves circumstàncies, a les reunions online, a les conferències que hem fet diguem per la web, etc. Bueno, crec que ha sigut una demostració de la capacitat de sobreviure a circumstàncies complexes la nostra associació. D'altra banda, hem pogut d'alguna manera ampliar la nostra presència, que era un repte a nivell de les xarxes socials i de la nostra influència a través dels correus electrònics, els mailings, que era una altra de les problemàtiques que heredàvem del passat, que és, donades les noves circumstàncies de la societat actualment, o teníem una presència a les xarxes o teníem una relació també telemàtica amb tots plegats, o podia ser el silenci de la pròpia associació. Això sense anul·lar la relació analògica, la relació en paper d'aquells associats i associades que no estan a les xarxes o no tenen correu electrònic. Això mai ho farem. O sigui, mantenim la relació postal i la relació en paper analògica amb aquells associats i associades que per diverses raons no estan ni al correu electrònic ni a les xarxes. És un repte que després, quan parlem dels eixos de treball del 2023, hem de superar, perquè encara no acabem de donar el pas d'una influència i uns seguidors més potents als Twitters, Instagrams, Facebook. Ja sé que això sona molt malament, però bueno, és la realitat en la que ens movem, sobretot si ens volem adreçar a les noves generacions. D'altra banda, calculem que s'envien al voltant quasi bé d'unes 20 a 25 publicacions o comunicacions mensuals, des de xarxes o des de correus electrònics. Ja sé que de vegades podem semblar una mica pesats, no? Però és el reflexe de l'activitat que desenvolupem, que ha de ser transmesa als associats i als cercles de relació que mantenim. També una altra de les apareix a la memòria de les activitats potents que hem desenvolupat i seguim desenvolupant, creiem que és una línia important d'actuació, és la col·laboració amb diversos autors i autores per la presentació de publicacions o de llibres. Que vam començar amb un llibre important per a la nostra associació, que és el de Juanjo de l'Àguila, el llibre del TOP, Tribunal d'Orden Público, així com el llibre sobre Alejandro Macharovsky, que vam presentar a la central, de Rafael Pérez Contel, amb la presència i participació del Raimon, que ens va fer molta il·lusió perquè Raimon va ser alumne a Xàtiva d'aquest republicà dibuixant pintor Rafael Pérez Contel. Després, un llibre important en les nostres publicacions que hem presentat pel seu, diguem, impacte també emocional
va ser el llibre del Miguel Martínez del Arco, al Centre Cívic Tomasa Cuevas, que era la vida de la seva mare, que és la presa política que més anys va estar a les presons franquistes. I, com no, recordar la biografia novel·lada de la Teresa Alonso, de la nostra sòcia associada, la Niña de Rússia, que també vam presentar aquí a l'Espai Assemblea. Bé, són presentacions diverses que fem algunes vegades en propi com a associació, d'altres coorganitzant amb altres entitats com l'Ateneu Memòria Popular o la Fundació Cipriano García, de comissions que tantes facilitats ens ha donat per aquestes activitats. Una altra tasca important del 2022 és el que teniu aquí darrere explicitat sintèticament, que és finalment la catalogació del nostre arxiu. I això és una tasca que ha estat possible gràcies a l'Arxiu Històric de Comissions i la tasca professional del nostre soci i membre de la Junta, el Maria Hispano. És un deure que tenim cap als investigadors, cap a les persones que vulguin conèixer la nostra història, el nostre passat, que no teníem resolt i finalment tenim catalogat el nostre arxiu, l'arxiu de l'associació, que és una catalogació i una arxivística que continuarà en el temps per les activitats d'ahir, d'abans d'ahir i de les que anem desenvolupant. Un altre element clau de la nostra activitat el 2022, i m'agradaria aquí recordar-lo perquè va ser una iniciativa que realment va tenir un impacte no només personal dels que vam participar, sinó també a nivell de les associacions memorialistes de l'Estat espanyol, va ser la visita al centre penitenciari, que nosaltres li dèiem Penal de Burgos. En el seu aniversari es va fundar el 1932, la República. Era un penal modèlic en el sentit d'atendre la privació de llibertat sense el càstig que representava els centres penitenciaris, les presons, sinó amb una altra voluntat de reinserció dels empresonats. Malauradament, a partir del 36 va esdevenir la presó dels presos polítics, la presó on la majoria dels nostres fundadors de l'associació hi van ser-hi, dels familiars de molts dels que esteu aquí, pares, van estar al penal de Burgos, i amb familiars com la família, la Joana Conill i la seva mare, ens van acompanyar, també la Mònica, la filla del Guti, la Rosario, que el seu pare també va estar a la penal de Burgos, i vam tenir una atenció molt, no dic correcta, bona per part de l'equip de funcionaris del penal de Burgos, que els hi va fer un gran goig acollir-nos i recuperar aquesta memòria, que és present. O sigui, actualment al penal de Burgos, a la sala de la direcció, hi ha la memòria dels presos polítics, socials, republicans, que van passar per penal de Burgos. I hem d'agrair també la relació que a partir de la Joana tenim amb la publicació que fan els actuals internats, interns, que és La Voz del Patio, un diari magnífic que fan, una publicació magnífica que fan els mateixos internats i que també recullen cada mes les històries nostres, dels nostres familiars, dels nostres socis fundadors de l'associació, del seu pas per penal de Burgos. Igualment, dir-vos que un altre viatge important de l'associació va ser el que es va fer en col·laboració amb la Mical d'Antics Guerrillers Espanyols a França, l'Associació de Fills de Guerrillers de França, a un viatge de la memòria a París i a diversos indrets de França. També he de dir-vos que en el viatge a Burgos vam visitar un lloc de la memòria dels més potents que hi ha actualment a Espanya, que és l'Escola Museu del Mestre Benaiges, a Buñuelos de Bureba. El mestre Benaiges, assassinat justament l'endemà, detingut l'endemà del 18 de juliol i assassinat
el 20 de juliol pels falangistes. Era un exponent dels mestres de la República, un exponent de la vocació professional perquè els joves, els nens, tinguessin dret a l'escola, tinguessin dret a un futur i sobretot aplicant les noves mètodes pedagògiques, el mètode Freinet, i el mestre Benaiges va ser un dels promotors del mètode Freinet allà a Burgos, però amb altres mestres de la República a tota Espanya. Ens vam mantenir una relació de col·laboració i associats al Museu del Mestre, a l'Escola Museu del Mestre Benaiges, per tant, continuarem la relació amb aquest museu. Dintre de les activitats principals també del 22, no podia ser altra cosa que recordar que el 22 de juny commemoràvem el 20è aniversari del Manifest del Liceu, que van presentar en aquell moment al Liceu l'Enric Pubill i la Maria Salvo. Llavors, amb el Direcció General de Memòria i amb el Memorial Democràtic vam commemorar aquest esdeveniment que va ser clau per assolir la reivindicació que plantejava aquest manifest, que és les polítiques públiques de memòria i un memorial democràtic. De fet, el manifest del Liceu era per un memorial democràtic. I com amb la consegüent importància d'aquest aniversari, vam fer aquest acte no al Liceu, però sí al Conservatori del Liceu. Tot això està enregistrat i podeu veure-ho a la nostra pàgina web, al YouTube de l'associació. Dir-vos també que bueno, tot no ha sigut tan no fàcil, però no s'han pogut fer moltes de les coses que hagués sigut el nostre desig, entre altres coses perquè hem viscut al llarg dels últims anys una gran inestabilitat política derivada del propi fets derivats del procés, del conflicte permanent a Catalunya, i això ha tingut la traducció en canvis continus de conselleries, de direccions generals de memòria i de directors del Memorial Democràtic. Aquesta provisionalitat ha repercutit negativament en les polítiques de memòria i en la impossibilitat de planificar a llarg i mig termini una mínima programació, i alhora que ha complicat, per exemple, amb la pròrroga de pressupostos que s'han donat en diverses ocasions perquè no es van poder aprovar, doncs la gran complicació a l'hora de les subvencions a les entitats. Darrerament estem una mica més satisfets. Sembla que això té una perspectiva, tenir una certa, diguem, deixar una mica aquesta provisionalitat i obrir una interlocució més propera amb la nova conselleria, amb el nou director general de memòria i amb el que no és nou, que havia sigut l'anterior director del memorial, que ha tornat, el Jordi Font. Igualment, tenim la nostra tasca és de tenir unes relacions institucionals com a entitat que som veterana, de les més importants en el panorama català, naturalment amb l'Ajuntament de Barcelona, amb la regidoria de memòria, però que creiem que ha de tenir més potència aquest àmbit amb el nou govern municipal després de les eleccions. Creiem que no té prou potència ni mitjans com es mereix una ciutat per Barcelona, i així ho reivindicarem a les forces polítiques municipals per les properes eleccions. L'actual regidor s'ocupa de Ciutat Vella i de memòria, i podeu-vos imaginar que Ciutat Vella és un marrón i ocupa moltíssimes qüestions i no pot atendre com hauria de ser el cas la política de les memòries. Estem contents de totes maneres amb la implicació en l'àmbit dels espais de memòria. Hem de dir que l'actitud de l'Ajuntament referent a la Via Laietana és una actitud de plena recolzament i que ha encarregat diversos estudis que ens han servit respecte a Via Laietana per presentar davant la Secretaria d'Estat de Memòria la reclamació de que esdevingui espai de memòria reconegut per la nova llei estatal. I també hem de recordar les
polítiques respecte al reconeixement dels represaliats del tardofranquisme, com diuen en el seu enunciat, la generació del Tribunal d'Ordre Público, amb una interlocució per desenvolupar aquestes polítiques de memòria. Igual amb la Diputació, hi ha una àrea de Barcelona, hi ha una àrea de memòria que abans no existia i que ara està portada per una persona implicada en la memòria. No vull allargar-me massa perquè podeu veure a la memòria les tasques que hem realitzat, però un moment, diguem, estel·lar dintre de la lluita per la memòria del 2022 ha estat finalment l'aprovació de la Llei de Memòria Democràtica. Com sabeu, l'anterior llei era la Llei Zapatero del 2007, Llei de Memòria Històrica, quedaven diverses assignatures pendents. Crec que és un avenç important, la nova llei, creiem, l'Associació de Memòria Democràtica. Hem negociat a nivell institucional amb la Secretaria d'Estat, amb les altres entitats memorialistes de Catalunya i de l'Estat, fent pressió perquè s'aprovés finalment aquesta llei que, malgrat haver-hi alguns aspectes que cal abans que no s'han resolt del tot, és un avanç qualitatiu. Ara estem en la fase, que parlarem després, de desplegament de la llei, que això sí que està una mica paralitzat en aquests moments. He dit abans, m'he referit abans a Via Laietana i l'actitud de l'Ajuntament de recolzament, també de la Conselleria de Justícia i del Govern de la Generalitat, però seguim amb un bloqueig total, malauradament, per part del Govern de l'Estat, malgrat que en el Parlament espanyol es va aprovar, crec que el 2017, una moció reclamant això, votat per majoria, per socialistes, Esquerra Unida llavors, diguem, tot l'arc parlamentari excepte la dreta, diguem, i bueno, aquesta moció no es va desenvolupar i segueix el bloqueig malgrat la pressió contínua que fem i seguirem fent. Creiem que és una fita important per les associacions memorialistes i després en parlarem en els eixos de treball. Molt bé, respecte a les nostres relacions com a entitat, una altra fita, una altra data important per l'associació va ser el passat 7, 8 i 9 d'octubre, que va ser l'organització per part de l'associació nostra d'expresos de les onzenes trobades transfrontereres d'associacions de memòria històrica i democràtica i antifeixista del nord i del sud del Pirineu. Ens vam trobar a Portbou, més quasi bé una vintena d'entitats del nord i del sud, franceses, catalanes i també de l'Estat, d'Aragó, de Navarra, inclús de Burgos, en aquestes jornades transfrontereres que van tenir una programació molt estreta de col·laboració en diversos àmbits, com per exemple un dels àmbits claus de la reflexió d'aquestes trobades frontereres va ser el tema de l'accés als arxius, dels arxius francesos i d'aquesta banda del Pirineu. És una tasca que continuarem amb associacions, repeteixo, franceses, aragoneses, de La Rioja, de Navarra, de Castella i Lleó, perquè seguíem treballant amb aquesta dimensió transfronterera. Un altre àmbit que hem avançat, i crec que és, també parlarem als eixos de treball, és el que fa a la manera de fer les tasques de la nostra associació des del punt de vista organitzatiu. Hem creat comissions de treball i cada cop més la nostra activitat es descentralitza en les comissions de treball. Comissió Pedagògica, Comissió de Pedagogia de la Memòria, que coordina Isabel Alonso i que ha fet una gran tasca que ja ve des de l'any 2021-22, però que ha significat una gran presència de la nostra entitat als centres educatius, la col·laboració amb l'elaboració de programes educatius a les escoles, amb diverses institucions, també amb el Museu d'Història de Catalunya, amb el Memorial Democràtic i el treball de pressió i negociació
respecte al currículum escolar en el desplegament de la llei d'educació i de la pròpia llei de memòria democràtica. És un altre avenç que hem aconseguit, que els currículums escolars estigui present. Finalment, després d'una gran pressió que vam liderar com a associació amb altres entitats, que consti no només l'edat mitjana, sinó que consti la república, la guerra i l'antifranquisme. És un avenç que ara caldrà desplegar en mitjans i en formació del professorat. La comissió d'assessorament és una tasca important que hem desenvolupat perquè cada cop ens arriben més consultes respecte al que va passar amb els avis, amb els tietsavis, amb els besavis, per part dels nets i les netes. És una novetat dels últims anys que la memòria la recuperen les terceres i quartes generacions i nosaltres hem de donar aquest servei en col·laboració amb altres entitats, i és la tasca de la comissió d'assessorament, així com la tasca d'atendre les peticions de l'alumnat per fer els seus treballs de recerques o els universitaris les seves tesis doctorals. És una feina que cada cop significa més implicació per part de l'associació i volem desenvolupar des d'aquesta articulació en comissió. Igual que la comissió de la presó, la comissió de dones, que sobretot ha treballat amb l'eix de la presó de dones de les Corts i la presó de dones de la Trinitat, amb activitats com el monument que finalment es va inaugurar davant del Cort Inglés Diagonal, el monument a les dones de la presó de les Corts, ara amb una fase nova que després explicarem, de progressar amb aquesta memòria de les dones de la presó de les Corts, així com la presó de dones de la Trinitat, sense oblidar l'interregne de les dones a la presó de la Model. Una associada nostra, que no sé si ha vingut, va ser de les poques dones que van estar a la presó de les Corts, de la Model, entre el tancament de la presó de les Corts i la inauguració de la presó de la Trinitat. Presó de la Trinitat, que és la generació també que parlem top, la generació Tribunal d'Ordre Público, també d'altres tribunals militars, consells de guerra, però dels anys, diguem, 70, finals dels 60 i 70. Estem amb una tasca de recollida de testimonis, d'enregistraments audiovisuals i preparació d'un futur llibre que ja us tindrem informats en quan parlem dels eixos de treball i posteriorment. La col·laboració amb les entitats memorialistes, altres entitats, estan articulades, d'una banda amb el Consell de Participació del Memorial Democràtic, que seguim presidint, que és l'emanació de la pròpia llei del Memorial Democràtic, i alhora participem a la Junta de Govern del Memorial Democràtic i al Consell del Comitè de Fosses de la Generalitat. Participem en l'Encuentro Global de Memòria Històrica i de Víctimes del Franquisme, que és la coordinació més àmplia que hi ha d'entitats memorialistes. Formem part de l'Ateneu de Memòria Popular, seguim treballant amb l'Ateneu de Memòria Popular, que és una emanació feta a partir de la nostra associació amb l'associació Cipriano García, però en la qual pertanyem l'Ateneu, la nostra associació, també l'Amical de Mauthausen, també l'Amical de les Brigades Internacionals i altres entitats, i que és una manera de fer sinergies entre tots en relació a determinats aspectes, com per exemple el desenvolupament de les lleis de memòria democràtica de Catalunya. Aquestes relacions són molt estretes i tenim un conveni de col·laboració, diguem, especial entre Amical de Brigades Internacionals, Associació de Catalana d'Expressos Polítics i Amical de Mauthausen, perquè és el nucli dur de les entitats memorialistes juntament amb l'Amical d'Antics Guerrillers de Catalunya, que també va néixer sota l'aixopluc de la nostra associació i que ara hi ha pres una volada i una dimensió que fins i tot es pot arribar a superar i del qual estem molt contents. Som els promotors de la creació del AMPI Espanya, que és l'Associació Nacional Partigiana d'Itàlia, que s'ha creat una secció aquí que seu a Barcelona, però és de dimensió espanyola i que és resultant de la col·laboració estreta amb la comunitat d'italians
de Barcelona, sobretot, que és una comunitat jove, dinàmica, i que davant la involució a Itàlia i a Europa estan, diguem, activant la memòria antifeixista dels propis partisans amb aquesta associació, amb la qual fem diverses activitats conjuntament. A nivell internacional, a part de les trobades transnacionals de les quals he parlat tant abans, del nord i el sud dels Pirineus, hem sigut participat a activitats de l'Associació Nacional per Civitat i Polítici Antifeixista Italiana, que és l'equivalent nostre a Itàlia, que ens van convidar al seu congrés, i alhora participem estrictament també amb la Federació Internacional de Resistents amb seu a Berlín, de la qual després ens informarem amb els eixos de treball. D'altra banda, amb els companys de l'associació de la Desbandà, hem activat una relació estreta també, no només en la iniciativa que acaben de finalitzar avui en la ruta Màlaga-Almeria, sinó també en la seva presència aquí a Catalunya d'una delegació de la Desbandà amb la qual us explicarem iniciatives properes, futures, que pensem desenvolupar. I, com no, ens preocupa la dimensió europea i per això hem activat la relació amb els eurodiputats perquè l'antifeixisme entri a l'agenda europea. En aquest sentit, una altra data important de la nostra memòria del 2022 és l'acte del 4 de novembre sobre l'extrema dreta avui a Europa en el centenari de la marxa sobre Roma, on vam tenir els eurodiputats, europarlamentaris, Cira Rego i Ernest Urtasun. Respecte als homenatges i reconeixements, i ja vaig finalitzant, dir-vos que assumim la responsabilitat històrica dels que es van precedir de mantenir aquests homenatges com el que anualment seguim fent i liderant el Fossar de la Pedrera, que enguany serà el proper diumenge, però que el diumenge de febrer del 2022 va tenir una especial significància, intentant que cada cop aquest acte tingui una presència, diguem, d'impacte també no solament memorialista, sinó també cultural. Vam tenir una presència musical, poètica i de memòria dels afusellats al Camp de la Bota, com serà la del proper diumenge. Això esperem la vostra col·laboració, les vostres propostes, perquè aquest acte cada cop tingui una dimensió més potent. És l'acte a les persones afusellades del SUC en la lluita contra el franquisme. Igual que l'acte del 9 de maig o 8 de maig, segons el calendari, que fem davant del Parlament de Catalunya en commemoració del finiment de la Segona Guerra Mundial i la victòria dels aliats contra el nazisme i el feixisme. Seguim amb aquesta tasca de consolidar aquests actes com l'homenatge a Salvador Allende amb l'11 de setembre, en el qual participem any rere any. I també la nostra participació als actes a França, al monument a Praiols, normalment és el 4-5 de juny, en memòria dels maquis espanyols en la resistència a França, igual que l'acte que es fa anualment a Santa Cruz de Moya en memòria de los guerrilleros españoles. I ja per acabar, dir-vos que ha estat un gran honor per l'associació rebre l'any 2022 dos guardons. El passat 4 de novembre, l'Ateneu Cooperatiu La Baula de Lleida ens va atorgar un reconeixement a la nostra associació per la seva trajectòria en la preservació i divulgació de la memòria democràtica, i és el dia mateix que recorden anualment el bombardeig de l'Escola de Lleida, la famós terrible bombardeig de l'Escola de Lleida amb la mort de molts nens, mestres i ciutadans de Lleida. I alhora, darrerament, el passat 13 de desembre a Madrid, vam rebre en el marc del Festival Internacional de Cine per la Memòria Democràtica, ens van atorgar el Premi Albert Camus, Memòria Viva,
en la seva primera edició el 13 de desembre, com he dit abans. Bé, és un repàs així el més sintètic que he pogut de l'assemblea, però no podem acabar de repassar la memòria sense recordar a les persones que ens han deixat durant el 2022, entre ells el Josep Ramó Bagué, Guasc, Lluís Llana Coll, Miquel Torner Roca i el nostre estimat Lluís Romero Huertas. Lluís Romero, que una bona persona, un gran lluitador, les seves mans són un referent avui a la memòria de la lluita política i per nosaltres va ser ha sigut un referent. Recordem sempre, inclús amb les seves dificultats, com venia a visitar-nos cada mes una o dues vegades a l'associació. I bueno, diguem, la seva memòria serà un força per continuar en la lluita. També em recordava en Jordi, que ens va deixar l'altre dia, la companya Salte Elvira, no era de la nostra associació, però bueno, és un referent en la lluita contra el franquisme. I res més, acabar agraint la tasca col·lectiva de la Junta, el vostre recolzament, perquè sense el vostre recolzament no és possible la supervivència i les activitats que desenvolupem, i per tant, moltes gràcies i seguirem endavant. Aquesta memòria també s'ha d'aprovar, l'assemblea l'ha d'aprovar. O sigui, que ara què voleu, que comenci al revés? Abstencions. Vots en contra i vots a favor, evidentment. Majoria. Sé que aquest és un apartat que és molt avorrit, però és absolutament necessari. La meva intervenció es basa en dos punts. Un és que, un cop explicades per sobre, sense intentar aprofundir, excepte les vostres preguntes, el tema dels comptes, cal aprovar aquests comptes anuals, perquè és una exigència estatutària. I el segon punt, us informaré una mica d'una obligació que ens vam marcar en la passada assemblea, del que fèiem per veure de millorar la nostra situació econòmica, i una de les maneres passava per veure si ens acabàvem constituint en entitat d'utilitat pública. Us explicaré el que hem fet aquest any i algunes noves alternatives que han sortit. Respecte als comptes, m'aturaré en dues o tres qüestions que em semblen importants. Una és que aquest any havíem passat la quota de 30 a 50 euros. Teníem una certa preocupació perquè poguessin haver-hi moltes devolucions, però us haig de dir que no n'hi ha hagut, pràcticament n'hi ha hagut dos menys que l'any anterior. O sigui, hi ha hagut 7 devolucions, de les quals, a més, n'hi ha dos o tres que són per força major, l'associat o l'associada ens ha deixat, i altres que han sigut per errors que s'han intentat subsanar immediatament. Per tant, això diu molt de tots els nostres associats, de tots nosaltres. Vull dir, el ser conscients de que per fer qualsevol activitat fan falta diners i que aquestes aportacions són a bon fi és molt important i despeja una mica la idea que teníem de que pujar les quotes podia ser un mal averany pel futur de l'associació. Una altra cosa, i permeteu-me que vagi fent salts, és que si mireu el saldo inicial i el saldo final del paper que us he presentat, pràcticament ha augmentat amb 2.000 euros, però en realitat hi ha en els ingressos 2.000 euros que venen d'aportacions d'altres entitats que ens han ajudat a organitzar la trobada transfronterera. Si els traguéssim, estem igual. Per tant, una preocupació que expressàvem l'any passat de garantir la continuïtat de la nostra associació, i per això pujàvem les quotes, etc., diguem, la mantenim. Per tant, vol dir que continuem estant inquiets, que el tema de la
financiació d'entitats de la memòria com la nostra no està resolt i pel que sembla tampoc està previst resoldre-la a curt termini. Vam ja aquella vegada argumentar i avui insistim en que la subvenció és algo que ens ajuda en algun moment puntual a tirar endavant activitats, però no és la solució. No és la solució perquè la subvenció sempre pressuposa un dispendi de la pròpia associació. La Generalitat dona sempre el 80% del que dius que necessites i l'Ajuntament el 50%. La Diputació a vegades es mou entre aquest 50% i el 80% o alguna vegada, ocasionalment, han aconseguit una subvenció finalista que cobria tota l'operació, però són les menys ocasions. Per tant, aquest tema continua estant pendent. Una altra qüestió que convé repassar també molt ràpidament és que si mireu els números, el més fort de les despeses, que és el que ens ha de preocupar, que són 16.000 euros, són de despeses d'activitats. I d'aquestes activitats, el 59% se'n van amb els temes de comunicació a les xarxes. És a dir, el fet de mantenir una pàgina web, un Twitter, una mica el que les nostres activitats apareguin a el que actualment és la xarxa. Abans podies sortir uns minuts o uns segons a la televisió, poc. Els diaris eren fonamentalment els que divulgaven les nostres actuacions. En aquests moments o estàs en el Twitter, en el Telegram, en l'Instagram, i segurament em deixo alguna cosa perquè no sóc massa expert en aquests temes, és imprescindible. I això hem necessitat que pel butlletí, per fer aquest newsletter que fem cada mes, que és el que pretén informar-vos contínuament del que anem fent i inclús anunciar-vos activitats que us permet participar-hi, i finalment la constant degoteig de notícies que gràcies a l'esforç de molts de vosaltres ens aneu enviant, necessiten formalment aparèixer d'alguna manera. I aquí necessitem tenir contractada una empresa que són bona gent, que són una cooperativa, que intenten fer-ho el millor possible i nosaltres anem corregint una mica el seu estil, però és imprescindible i això s'emporta el 59% de les nostres despeses. Hi ha un altre apartat, també important, que molt distant, el del 18%, que se'n va amb l'assessorament de temes fiscals i temes econòmics. Això és molt menor, el 59 o el 18%, ja veieu la diferència, però també és bastant imprescindible. I en qualsevol pas que fem de cara al futur, quan després us informaré del segon punt que us deia, són imprescindibles o inclús podrien ser que necessitéssim créixer una mica en aquesta despesa perquè necessitarem més participació tècnica, diguem, no? Ha de ser gent que domini com es fa un balanç, com es fa una compte d'explotació, etc., que per molts de nosaltres, inclús els que ens hi hem dedicat gran part de la nostra vida professional, comença a ser un misteri o una cosa amb una certa dificultat. Per tant, jo diria que, no, salvo que ara obrim un torn de preguntes, no tinc moltes més coses a dir. Sí que hi hauria una cosa a comentar-vos, i és que veureu que aquest any, i em servirà d'introducció al punt segon, l'impost de societat és positiu, ens ha tornat diners. Això és per una raó. Cada any liquidem l'impost de societats. Hi ha un any que ens surt positiu i paguem per la diferència entre ingressos i despeses, i l'any següent Hisenda cada trimestre et fa avançar un 25% del que vas pagar l'any passat com a previsió del que hauràs de pagar aquell any. Com que l'any següent la cosa canvia, diguem que tenim més despeses que ingressos, això que vam adelantar ens ho han de tornar i per tant ens han tornat aquesta vegada la quantitat de 216 euros. Això m'aturo aquí, encara que després m'agradaria seguir amb l'explicació del segon punt perquè és important lligar-ho amb aquesta última cosa que us he comentat. Per tant, us demanaria o demanaria a la secretària que procedeixi a demanar la votació si hi ha algú que no vol preguntar alguna cosa més. Perdó, vale, és que hi ha algo que m'estranya, que no sé exactament com costa així i per què l'aportació d'aquesta entitat és zero. Claro, aparece subvenció, diputació,
0,00. Porque este año no ha habido. Este apartado es porque intento que se pueda comparar esto con los años anteriores. Y el año anterior la Diputación nos hizo una aportación para la informatización. Una subvención, sí. Sí. Con un proyecto de informatización. Por tanto, los gastos del año anterior de las xarxes socials, esto que comentábamos, sí, nos ayudó a pagarlas. Este año no ha habido esta subvención. Y el año anterior fue bastante dirigido por el tema de la pandemia. Digamos, podíamos argumentar que para poder mantener la relación con nuestros asociados necesitábamos incrementar nuestro gasto en comunicación. Y la Diputación estuvo de acuerdo en darnos una subvención para esto. Este año la hemos vuelto a pedir, todavía no hemos recibido nada. Cuando esté, lo plasmaremos. Esto, te agradezco la pregunta porque esto también ligará con la intervención que haré después de la utilidad pública o no. No, sí, claro, y ligado a esto está, que resulta sorprendente o chocante o indignante o como se quiera calificar, que no aparezca aquí como entidad con una capacidad de subvención el Ayuntamiento de Barcelona. Es el mismo caso. Las subvenciones, claro, tienen un problema, que es que la iniciativa es nuestra. O sea, la Diputación y el Ayuntamiento presentan unas subvenciones que tienen, entraríamos en una crítica bastante profunda, porque nos ponen en el mismo saco las entidades, empresas que se dedican a temas diversos, empresas culturales, etc. Entonces, has de preparar un proyecto, presentarlo y la subvención llega o no llega. Aquí hay veces que nos hemos atrevido a presentarnos porque el proyecto que teníamos era muy claro y estaba, y de hecho, y esto es lo que liga con lo de después, de hecho hemos pedido subvención para la trubada transfronterera, sí, nos han dicho que no las darán, pero todavía no la hemos ingresado. O sea, nos la han concedido, pero está en las arcas de la Diputación. En todo caso, el año 22... Estaremos, seguramente este mes, por decir algo, recibiremos, lo digo de memoria, pero me parece que 1.800 euros. Bueno, yo a partir de ahí hago una pregunta que quizás es una, sí, pregunta inútil o innecesaria o equivocada, no lo sé. ¿Se ha solicitado formalmente subvención a la Diputación y al Ayuntamiento? Sí. La de la trobada transfronteriza. ¿Y qué respuesta ha dado? El problema de las subvenciones es que son en régimen competitivo y son de una sofisticación técnica que no somos capaces en muchos casos de gestionarla. Hemos renunciado a una subvención del ICUP, Instituto de Cultura de Barcelona, que son para memoria. Pero es que nos obligan a aportar el 50% de fondos propios, pero además con una sofisticación técnica que tendríamos que contratar a un técnico para que nos las haga. Pero lo mismo pasa con las subvenciones del Estado, de la Secretaría de Estado de Memoria, que no pudimos entrar por una dificultad en la firma electrónica, imagínate. O sea que el problema es que las asociaciones como la nuestra no pueden vivir de subvenciones, porque son finalistas para lo que te propones, entras en un régimen competitivo con asociaciones que tienen técnicos especializados. Ya no te hablo de los proyectos europeos, que sería lo que nos gustaría. Lo que hay que es exigir convenios con las entidades con una cierta peso histórico y que este convenio sea para la propia funcionamiento de la entidad. Y eso es lo que luego en la parte de proyectos de ejes de trabajo es uno de los temas fundamentales de cara al futuro. No podemos seguir entrando en competencia asociaciones con la nuestra, con la universidad, con empresas culturales que tienen un equipo de personal para hacer esto. Es inconcebible, es inconcebible. Termino. Necesitaríamos gastar dinero en un profesional para poder conseguir las subvenciones. O alguna, uno o dos, como digo el Jordi Bolbé, lo que alguna vez, y ahora hablo por la otra entidad donde participo, en el Amical de las Brigadas Internacionales, para poder
inaugurar un monumento al Ciudad de Barcelona en Malgrat de Mar, tuvimos que pedir una subvención porque los compañeros de Malgrat y la Amical tampoco tenía dinero para adelantar. Pero ¿sabes cómo lo hicimos? Contratando una empresa que iba a resultados. O sea, si nos daban la subvención, ponía la factura como un gasto y por tanto se lo cobraba o no cobraba. Esto era una buena cosa desde el punto de vista este y conseguimos algo de dinero para poderlo financiar. Pero fíjate lo que, a ver, para conseguir una subvención, lo digo de memoria, unos 5.000 euros, nos gastamos 1.300 en los técnicos que prepararon. Es que no es solo preparar el proyecto, como muy bien ha dicho Carlos, sino después plasmarlo en una documentación preparada, es proceso que cada vez es diferente, por tanto no puedes aprender con la experiencia, y después cuando lo has de justificar, la justificación me deja con la boca abierta. Es tan complicado. O sea, admiro que haya un juez en Andalucía que ahora lo están juzgando porque consiguió una subvención de no sé cuántos millones y no se presentó nada. Para nosotros, que nos dan 1.800 euros, hay que pasarse varios días allí empollando qué es lo que has de presentar. Es terrible, es terrible. Es un tema, Carlos. Lo deberemos hacer algún día algo muy fuerte para ver si lo reconvertimos esto, pero es... Eso sorprende más que la Diputación gobierna, sino PSC... Con Convergencia. Que el Ayuntamiento... 50%. El Ayuntamiento te hace poner el 50%. Sí. Es el entramado legal hace que en ese caso que os he contado del apartado de Malgrat tuvimos que contratar a una persona especial que afortunadamente iba a resultados. O sea, si no hubiéramos conseguido la subvención, ellos no hubieran hecho el trabajo, se hubieran ahorrado la justificación, porque si no te la dan no has de justificar. Pero hubieran hecho una parte del trabajo grazie a tamore, que dicen los italianos. Sí, es una preocupación compartida con varias asociaciones. El Amical también tiene su enjundia para gestionar y tiene una persona contratada, el Amical de Mannhausen. Os puedo explicar que nosotros, con el nivel de socios que tenemos a nivel estatal, tenemos una persona que el tema de justificaciones nos ayuda a jornada parcial, pero hemos tenido que renunciar a subvenciones también por el tipo de burocratización que sea las administraciones estatales. Claro, entonces hemos llegado a renunciar a proyectos y lo que sí que es cierto es que yo creo que tendríamos que hacer ya las propuestas de trabajo de una forma conjunta, esto ver cómo estas entidades que estamos llevando esta colaboración permanente, cómo lo manifestamos también a las instituciones. Es decir, estas renuncias a proyectos, incluso alguno que estaba iniciado, porque no tenemos con capacidad de ponernos pues a pagar 15.000 euros a un proyecto que sea suficientemente importante si no tienes la garantía de que te lo van a ingresar. O sea, estamos en esta dinámica, es muy triste, pero... Y nosotros, por ejemplo, a un convenio con ayuntamientos, hemos renunciado a que haya una aportación económica, porque el interventor después te va a pedir una justificación, que esta justificación implica más horas de trabajo que se comen, a parte importante, de lo concedido por las administraciones. O sea, es un problema compartido completamente con vosotros. De alguna manera tendremos que ver cómo esto lo articulamos de cara a la administración. Bueno, ¿alguna pregunta más? Sembla el... Muchas. És que sona programa de tele, això, una pregunta más. Ara això s'ha d'aprovar, no? Sí, i entraríem a la segon punt. O sigui, us quedeu amb molts interrogants, però heu d'aprovar-ho, eh? Ho sento. A veure, abstencions? En contra? I que sí. Aprovat. Em permetreu, intentaré ser breu perquè insisteixo que aquests temes són els més avorrits de l'Assemblea. A veure, a l'última Assemblea vam acordar que la Junta faria
la seva gestió d'estudi de veure si convertint-nos en entitat d'utilitat pública això podia millorar. Hem caigut, pràcticament em podria repetir, amb les mateixes coses que acabem de dir a la amable pregunta del Carlos. I és tan complicat tot el que et porta a l'utilitat pública i al final arribes a la conclusió que els dos impostos que ens pesen més que inclús l'impost de societats, que és l'IVA i l'IRPF, aquests no ens estalviaríem. L'IVA és un impost a l'activitat que fa que si tu fas un concert de solidaritat i no sé què, i el cantant, com és normal, cobra, aquest cantant primer t'ha de fer una factura i en aquesta factura t'hi pot posar, segons com ell tingui el seu règim fiscal, IVA i IRPF. I aquestes dues coses tu, trinco-trinco, ho has de liquidar. L'única manera d'evitar això, fixeu-vos, és que els assessors ens donen... nosaltres, quan tu cobres i fem molt poques factures, nosaltres l'IVA que cobres l'has de pagar. Encara que renuncis a cobrar el que et deu l'Estat. Per què? Doncs perquè demostrar que te'l deu l'Estat, Hisenda, a part de que tarda de promig uns 2 o 3 anys a tornar-t'ho, et fa presentar, sempre que demanes la devolució, totes les factures d'aquells 3 anys justificades que estan registrades en un llibre de registre, formen part d'un balanç que nosaltres aprovem un compte d'entrades i sortides, però no tenim en aquests moments encara un balanç i una compte d'explotació. Per tant, hem arribat a la conclusió que demanar-lo de l'utilitat pública era un mal negoci. Ens anàvem a ficar en un altre trencacolls que ens portaria a tenir que tenir o més gran la factura dels assessors, que ens tindrien que portar una comptabilitat formal i un sistema d'arxius que en qualsevol moment et poden inspeccionar i et venen a casa, i en aquell moment tu has d'activar d'un arxivador i has d'ensenyar les factures i tal. Per tant, això ho hauríem de portar amb una rigorositat que ara mateix no ens cal. Per tant, i per no ser pessimista del tot, perquè si no la meva intervenció seria de les de plorar, tenim una proposta que l'adelantem en públic i que implica inclús algun company de Mahausen que està aquí i que suposo que li sonarà. Hem arribat a través d'unes converses amb gent experta en el tema amb la possibilitat que hem d'explorar, i per tant li demanarem al Joan una propera reunió i amb altres entitats, la possibilitat de fer una fundació conjunta. O sigui, Expressos, l'Amical de les Brigades, l'Amical de Mannhausen, l'Antics Guerrillers, l'Ateneu de la Memòria Popular, podrien ser els patrons d'una fundació que és la que assumiria les activitats. O sigui, aquestes entitats nomenarien uns patrons que havíem de veure com ens ho distribuïm i que tenen el dret de continuar tenint entitat pública i fiscal, o sigui, no tenen que desaparèixer, fan una fundació i aquesta fundació, que es podria dir, no sé, activitats de memòria, fundació, el que sigui, el que se'ns ocorregi entre tot, i aquesta fundació, com a fundació, sí que podria tenir moltes exempcions fiscals. Insisto, l'IVA i l'IRPF els seguirien pagant religiosament, però inclús des del punt de vista de finançació, etc., sembla que les fundacions tenen més, com més facilitats. De totes maneres, un comentari que, entre parèntesis, us dic ara, és que en el nostre país produeix una cosa curiosa. Hi ha tanta susceptibilitat per la quantitat de casos de barra, per dir-ho d'alguna manera, de gent que ha muntat fundacions per escaquejar impostos i famílies que són propietaris de grans cadenes que tenen una fundació que és la que... Bueno, això és tan accentuat que fa que els governs d'esquerra tinguin un com excés de cel per vigilar que no s'escapi res. I amb aquest excés de cel no fan distincions. O sigui, el jutge aquest del Vox, que a Andalusia està ara jutjat per una subvenció que havia gestionat de, jo no crec que digui un disbarat, de centenars de milions, resulta que està al mateix pot que nosaltres que estem intentant aconseguir una subvenció de 1.800 euros.
Que vol dir que, bueno, no és per fer-vos a plorar, però el Carles i jo ens hem passat tardes senceres, a casa meva perquè l'ordinador té potència per fer-ho, intentant entrar una subvenció, una justificació, trucant amb un que ens diu que no sé què, i al final no sortir-ne, com ens va passar amb l'Estat, amb una subvenció de l'Estat. I senzillament perquè demanaven una autofirma, que tot i que tenim firmes electròniques i tenim de tot, aquella que ells ens demanaven, no la teníem i quedaven, potser culpa era nostra, potser anàvem massa a l'extrem, però quedaven poques hores per tancar la subvenció. Vam fer un correu explicant el que ens passava i a veure si això ens colava, però res de res. Per tant, conclusió d'això, i perquè no acabem plorant, anem a trobar, o hem trobat una nova via en la que algunes de les entitats que són germanes, amb les que fem moltes activitats conjuntes, que participem en moltes coses, en un futur molt proper les convocarem perquè proposar-los això, buscarem algú amic que ens ajudi a estudiar ben bé la problemàtica de fer aquesta fundació i l'any que ve en parlarem. Si ho hem aconseguit ho podrem explicar, si no ho hem aconseguit doncs ho explicarem en quin estat està la qüestió. Eduard, sí, no, i l'important del tema de la fundació és que les donacions de qualsevol quantia estan exemptes, o sigui, no paguen la part impositiva. Sí, és l'avantatge. És un dels avantatges, sí, sí. Vol dir que, perquè això obre el pas a una cosa, que un comentari que a vegades no teniu clar. Nosaltres, per esquivar una mica aquesta situació i no tenir que fer factura per cada, o tíquet per cada llibre que venem, nosaltres no venem llibres. Algú de vosaltres dona 20 euros i nosaltres en agraïment li donem un llibre. Per tant, és una donació, això. I és, si voleu, i ho puc dir-ho sense que se'm posi la cara vermella, és un truco, però és així. Vull dir, nosaltres no us venem cap llibre. Tenim un aparador solitari, un nom que la Cristina Herrando va proposar amb molta bona fortuna. Tenim un aparador solitari, vosaltres veniu allà, ens doneu una donació i nosaltres, que som molt agraïts i som gent educada, us regalem un llibre. Un llibre, una bandera, una samarreta, un pin, bueno, el que tinguem a mà per agrair-vos els 20 euros. Carlos, tu que tens molta experiència en l'anticorrupció, ara no... Jo no us vull avorrir més, Ja hem fet el fet d'aprovar els comptes i l'altre... Bé, ara passarem a una cosa més fàcil que el dels números. Això ho hem de votar també o no? En contra de la... A veure... La proposta que acaba de fer ell, la que acaba de fer ara, que és fora dels comptes, també l'hem d'aprovar aquesta? Val. Bueno, llavors què votem? La proposta de lo de la fundació? Estudiar, o sigui, deixem lo de la utilitat, ja no som útils, ara ens passem a la fundació. Vale. A veure si m'aclaro. M'ha canviat el programa, no ho sabia jo. A veure. L'estudi, ho apuntaré molt bé, L'estudi de la possible fundació, amb tota la penya, no? Amb qui vulgui, però que poden ser molts, val? Queda clar. Abstencions? En contra? I aprovat. Aprovat. Bé, doncs ara passem a un altre apartat. A veure, abans de passar a dir-vos quants assistents i quantes persones tenim una sorpresa. La persona jove, més jove de tots els joves que tenim a l'associació, que surti aquí dalt, perquè
té una sorpresa per nosaltres. Un aplaudiment. Ell farà entrega d'alguns dels carnets nous, eh? Que sí? Sí. Vale, gràcies. Digues com et dius. Em dic Alejandro Serrano Franquesa i tinc 11 anys. Julen Blanco Rodríguez. El següent és Carlos Tedeschi. Tedeschi. Carlos. Carles. Carles. Sí, el veuràs millor. Sí, sí. Mira, espera't. Espera't, no? Octavi Roses. Octavi, home. Aquest és més jugador. Octavi. No vas amb bastó. El següent és... Aquí, Octavi. Aquest i aquest. De res. Home, un nano jove, això és massa. Ja està. Octavi Roset, ja està. Vale, ara. Jordi... No, veus? Elisabet. Veus, per això veus, són els que estan marcats. Elisabet Sorder. Molt bé. Un petó, sí, home, i amb ell sobretot, eh? De res. Gràcies. Molt bé, eh? Ara. Vinga, ja està. Gràcies. Joan? No. Carme Romero. Carmen Romero. Joan Miquel Casas. Molt bé. I una foto. Ja està. Molt bé. És Juan Maria, eh? Un aplaudiment per aquest. Ah, no, espera't. A veure, Joana. Vine aquí. La Joana, el tens ja. Vine aquí. Bueno, doncs te'n donarem un de blanc, Joana, i el pin. I a més, clar, vol que li doni el nen. Vinga, va. Foto. Que xou. Ara sí. Després ho firmem, eh?
Bé. Bueno, ho ha fet una bona feina, no? Molt bé. Bueno, home, un aplaudiment per aquests ajudants que tenim. Bueno, si et vols quedar, et quedes, eh? Si t'agrada estar aquí. Gràcies. De res. Molt bé. Una bona feina. Aquest any ja ho hem fet més fàcil perquè normalment cridàvem a molta gent i no hi eren i trigàvem. Ai. Ja el té, ja el té. És que és un soci que ja té, ja fa temps que ho és, eh? Bé, us havia de dir que els 18 de l'any passat, 18 persones noves associades, n'han vingut poquetes, ja ho heu vist, no? O sigui que no n'hem cridat gaires perquè ja hem anat a tiro segur. El Xavier Casas no hi és, però vull dir, igual ha sigut un lapsus. I després n'hem donat alguns, per exemple el de la Carmen Romero i el del Juan María Casas, que s'ha fet avui aquí perquè li poguéssim donar, o sigui, ha fet com la Joana, volia la foto, eh? Ho veieu, no? I llavors, doncs, dels 3 o 4 que tenim ja del 2023, ja n'hem donat alguns, o sigui que ja està. I llavors, el resultat de l'assistència d'avui seria 54 persones associades a l'associació. 7 persones no associades i després hi ha dos convidats. Hi ha diversos convidats, perquè no direm el nom. I després hi ha 5 persones que ja havien excusat la seva assistència per correu electrònic. O sigui que això ja està, ja està. I llavors, ja empalmant amb això, us passaré el total de persones que tenim i els emails i tot això, perquè penso que això és bastant important. Hi ha associacions que no n'envien ni la meitat del que arribem a enviar nosaltres, és brutal. En el 2022, o sigui, altes de persones associades són 18, i baixes, entre òbits i baixes, persones que demanen la baixa, 8 persones. El total de persones associades al 2022, 212. De 200 no baixem, perquè clar, tenim altes però també tenim baixes. Penseu que tenim persones de fa molts anys i amb edats una mica ja... I llavors a vegades queda com compensat, però jo penso que fa temps que no baixem de 200 com a soci, persones associades. Jo penso que és molt, ja voldrien moltes entitats tenir tanta gent. D'aquestes 212 persones associades, 170 tenen email i la resta no tenen email i els enviem en paper o per telèfon o intentem buscar solucions, com hi ha uns companys que m'han demanat que els avisem quan anem de viatge. Ho farem. I de persones no associades del 2022 en tenim apuntades 247 i d'aquestes 247, 227 emails. Més, o sigui que ja aneu sumant. I després 50 entitats, que hi ha des de parlamentaris, doncs, o Matausen, o entitats de memòria, grups parlamentaris, els aviadors, els guerrillers, o sigui, 50 entitats que també els enviem informació. Amb la qual cosa, el dia que diem enviar a tothom, són més de 500 persones, vull dir que està bé. Llavors, el tema aquest no s'ha d'aprovar, perquè ja està aprovat, aquí quin heu de votar, i ara ja passaríem a l'altre punt, que seria la proposta de treball del 2023, i lligant una mica amb el que deia abans el Carles, que anirem funcionant amb comissions perquè l'associació realment ha crescut i això es nota, i el que s'ha notat és amb les activitats, llavors o ens organitzem una mica o no ens entendrem. Llavors hem hagut de fer comissions per fer grups de treball i així treure un rendiment més positiu.
La primera persona que sortiràs, comences tu i després passa, o sigui que comença el Carles a explicar el pla de treball i després sortiran algunes persones que són les que porten les comissions. Sí, perquè és important que quedi clar que aquest és un treball col·lectiu i que gràcies a aquest treball col·lectiu podem tirar endavant. Jo ara el que faré és fixar el que hem discutit com a junta els eixos de treball des del 2023 i alhora aniré cridant que cada responsable de cada coordinador de cada comissió doni la seva valoració i la seva perspectiva de treball 2023. El primer gran repte i eix de treball, i és una reflexió compartida a la Junta, és que ja hem de planificar el recanvi generacional. Vull dir, som conscients de que som finits i que això i l'associació té un futur per sobre de les nostres persones i hem de garantitzar l'actual Junta i els associats aquest recanvi generacional. Aquest serà un dels eixos centrals de la nostra treball al 2023. I alhora ampliar la base associativa incorporant persones més joves per assegurar aquest recanvi generacional i preparar la incorporació a la Junta de noves persones per la seva pròpia renovació. Això és, diguem, un dels objectius centrals de la nostra tasca futura, així com, ja ho hem parlat, assegurar la base material de l'associació. D'una banda, incrementant l'afiliació, perquè malgrat que puguem anar a la cerca de noves fonts de financiació, la nostra autonomia és la base afiliativa i no renunciarem mai a la nostra autonomia com a entitat. Per tant, és la nostra base afiliativa el troncal per assegurar les mitjans humans i materials pel nostre futur. Per tant, un repte i tirem endavant. Ja la vam endegar a finals de l'any passat, una campanya d'afiliació per les xarxes i amb un díptic que teniu aquí, que si voleu portar-vos alguns a casa, animeu altres persones a afiliar-se a l'associació. Una altra cosa que hem de deixar clar és perquè per ser soci de la nostra entitat no cal ser un exprés o expressa política del franquisme, sinó totes les persones que creuen en la lluita pels valors democràtics, que volen una democràcia de qualitat, que volen lluitar contra el feixisme i els valors de l'antifeixisme com a bandera de l'activitat central i de l'eix central de la nostra associació. És un nom que arrosseguem amb orgull de l'associació, que és l'Associació Catalana dels Presos Polítics del Franquisme, però hem de treure de la imatge el fet que per ser-ne soci cal ser un exprés o una expressa. Per tant, demanem a tots plegats ampliar, fer tots els esforços per assegurar l'ampliació de la base afiliativa. La cerca de noves fonts de financiació, hem esmentat algun tret abans, i és que hem de fer una reivindicació col·lectiva davant de les institucions de la nostra entitat, l'Amical de Mauthausen, l'Amical de les Brigades, l'Amical d'Antis Guerrillers i altres entitats que tenen una transcendència i una història que caldria assegurar via convenis o via un enfoc diferent a les subvencions perquè no estiguem entrant contínuament en la competència amb altres entitats que tenen recursos que nosaltres no disposem. Crec que és una entitat que som entitats que fem un servei públic a la ciutadania, que no és només un servei pels nostres afiliats, anem a les escoles, estem en comissions, estem en institucions, en àmbits de participació, i això té un cost. I per tant, l'altre eix central de la nostra activitat és cercar noves formes de financiació i de subsistència de les entitats. I pel que fa a la personalitat jurídica, abans ja l'Eduard ha plantejat cap a on podem anar.
Un altre repte dels eixos de treball del 2023 i del futur és donar sentit a un antifeixisme al segle XXI. Adaptar el nostre missatge per ser receptius i útils a les noves generacions. Explicar quina és la vigència avui de l'antifeixisme. Explicar l'antifeixisme amb la realitat de les noves generacions, de les persones joves. Jo aquí ja cridaria una primera contribució del responsable de l'àmbit de cultura i de memòria, que és el Maria Hispano. Per tant, com a ja responsable d'aquesta comissió, t'agrairia si poguessis fer una petita exposició d'aquesta reflexió. Sí, posa d'aquí mateix. Bé, bon dia. Primer, abans de començar, voldria manifestar el nostre disgust i la nostra pena pel tancament de la revista L'Avenç, que jo crec que hauríem de denunciar perquè ha estat un tancament per falta de subvencions i ajuts d'una revista tan rigorosa i que ha contribuït tantíssim a la reconstrucció democràtica de la nostra història i cultura. I per tant crec que hauríem de participar d'alguna plataforma per reivindicar que no és just que no puguin haver-hi recursos públics per a una revista que té una funció que va molt més enllà de si guanya o no diners. I que ens hauria de fer reflexionar en el sentit que no podem deixar només el relat històric a revistes com Sapiens, amb tot el respecte. Cobreixen un terreny, un relat, però penso que una revista com l'Avenç, tan lligada al món acadèmic, ha de continuar existint. A partir d'aquí començaré, ja que s'ha parlat del Lluís Romero. Jo que estic a l'arxiu de la nostra entitat i altres arxius del moviment obrer, em ve molta gent, escolta, tens un cartell d'aquells de Mis manos, mi capital, i realment no en queda ni un original. Ha estat molt demandat. I dic, home, i com és que el vols? No, és que el meu pare l'enganxava i és molt bonic i tal. I aquí hi ha un nivell d'informació, que és la nostàlgia, la memòria d'aquell cartell que omplia Barcelona. Però fixem-nos, vull dir, és un cartell que té una fotografia d'una persona que té una història, té una història com a sindicalista, com de Comissions Obreres, com a militant del PSU i de l'associació. I també té una vida privada i familiar i una vida associativa riquíssima. I per tant hi ha documents que parlen d'ell. I quan ell ens mostra les seves mans, que són magnífiques, són les mateixes mans que surten amb un treballador, amb un jornaler del Quarto Estato, d'aquell quadre dels camperols que van caminant. Per tant, això ens lliga amb una història del moviment obrer internacional. I si continuem investigant, resulta que aquest cartell el va fer una gran dissenyadora amb el seu company, la Villuendas, camarada del PSU, del Poble Sec, que va fer uns viatges a Itàlia l'any 76 per veure com eren les campanyes electorals i de models italians del Pichí, doncs van fer aquella primera col·lecció que, si us fixeu, és l'única de la democràcia que no sortien dirigents polítics. Fins a l'extrem de que les agrupacions van demanar aquell cartell del Carrillo i del Gregorio perquè deien que la gent no entén que no surti el dirigent. Per tant, fixeu-vos. I a més, aquest cartell es va fer a la impremta Índice, que era d'un company del Poble Nou, que guardava el material que va ser atacat per l'ultradreta al 77, que van tenir molts problemes. Per tant, imagineu-vos un document, totes les històries que conté. I això ve a cuento, diguem-ne, del treball que hem fet a l'arxiu, de muntar el nostre arxiu, on hi ha la memòria del Lluís Romero, on està aquest cartell, on hi ha treballs de la Villuenda, en publicacions. Per tant, constituir el nostre arxiu és deixar testimoni per a generacions futures de la nostra activitat. I dic testimoni perquè la paraula és molt potent, però la paraula va lligada amb una biologia que tenim finita i, per tant, com sap el Carlos, els documents són prova de fe, són testimonis reals d'una activitat. Per tant, crec que hauríem d'estar molt satisfets perquè en realitat jo he pogut ordenar, classificar, també gràcies al Juanma García, l'arxiver
de Comissions Obreres, que m'ha ajudat moltíssim. Jo he pogut arxivar, però el que he arxivat són vides i feines i hores de dedicació antifeixista de moltíssima gent. I em permet fer el repàs a aquesta cultura que haig de fer una mica ràpid, que és que un arxiu t'ordena una entitat. O sigui, a mi m'arriba desordenat i caòtic perquè qualsevol entitat que es dedica a tant activitats no té temps per endreçar, ho intentarem, però ho has d'entendre, que està tothom fent actes i tal. A mi m'arriba desendreçat i sense cronologia i jo simplement hi ha uns sistemes de classificació i ho deixo ordenat. I què és el que ordeno? Mira, doncs, senzillament el que és una entitat. Primer, els documents, i tot ho lligaré amb cultura, els documents de com funcionem i com cal que funcioni una entitat. I d'això és un tema que se'n parla molt poc, però hi ha moltíssimes hores de feina que surten els documents, de números, de reformar els estatuts, de definir l'entitat. Són les feines clandestines, encara que estiguem en democràcia, que la gent no veu, però que són del tot necessàries per legalitzar una entitat. Després, evidentment, tindrem l'activitat pròpia, a part dels números de si subvencions i tal, la nostra activitat pròpia. No? I en aquest sentit hi ha diversos àmbits. Però els objectius principals són, primer, fixar la memòria a través d'històries i cares concretes, que això és molt important. Hi ha una sèrie que es diu Calaix de Memòries, on hi ha 390 entrades d'històries particulars de molta gent, a través de documents, de biografies, de memòries. Per tant, per nosaltres, per la nostra moral i ètica de persones demòcrates i progressistes, és imprescindible aquest primer testimoni, és el motor, diguem, la moral nostra, que per això estem aquí. Llavors, en aquestes històries, imagineu, surten des de gent, les lluites de gent des de França a tot el país, la primera clandestinitat duríssima, els top, històries molt petitetes i curtetes de què li va passar doncs, quan va passar la frontera, que la van apallissar, perquè, i jo crec que això és la nostra base, per valorar la importància de la democràcia. La segona, que m'interessa moltíssim i que crec que, com deia el Carles, és la que hem de recuperar, és la nostra participació en el present i en el futur. I en aquest sentit, els documents, les sèries documentals demostren una gran activitat. En el nivell de la pedagogia, amb les escoles, amb l'assessorament a gent que vol estudiar des de doctorats, a treballs, dels instituts. Això per una banda. I l'altra, la nostra participació en la definició, o en això que deia el Carles, què fem amb el nostre futur? Jo crec que hem fet una bona feina i que l'estem fent a nivell cultural, de definir, de participar d'un debat que no és només nostre, és un debat social que existeix avui en dia. No? I jo crec que en aquest sentit som plena o hauríem de ser plenament conscients de que l'única vacuna que hi ha, es fan molts llibres i tot, jo ho dic com a historiador, l'única vacuna que hi ha contra el feixisme és la qualitat democràtica. L'únic. I pots dir A, B, C, però recordem que el feixisme dels anys 30 és fruit d'un crac del liberalisme democràtic. Si no, Hitler no hagués pujat, sinó aquell niu que tenia arrels amb la Primera Guerra Mundial no s'hagués desenvolupat, o segurament ningú. Però, per tant, la nostra tasca principal és donar qualitat a la democràcia, participar. I entenent que la cultura democràtica va molt més enllà, que també ho és, de les cultures marxistes, anarquistes, sinó que jo crec que abraça la voluntat de qualsevol persona que vulgui viure en democràcia. Tingui una empresa, sigui sindicalista, sigui... Perquè al final, quan t'ataquen, ens ajuntem tots. Això va passar als anys 40. I per tant, l'arxiu és una mostra de tot això, d'aquesta cultura que intentem treballar i que crec que treballem moltíssim. Ho dic perquè jo, que encara estic actiu professionalment, per mi aquesta entitat és com una tempesta que em passa per sobre i de tant en tant participo, perquè el nivell de treball és altíssim. Jo us convido a participar d'aquest entorn que fem d'activitats culturals lligades a aquesta memòria de fixar fotografies i històries concretes,
però també de participar molt activament en la qualitat democràtica d'aquest país. I en aquest sentit hem de ser molt transversals, molt oberts, i tot allò, l'entorn aquell ideològic del segle XX tan potent que va moure l'antifeixisme, hem de saber per un costat que s'ha dissolt, és a dir, el segle XX és el segle XX, i que des de la caiguda de les Torres Bessones i el Covid hem passat fulla, i per tant ens hem de saber explicar a les noves generacions, perquè si no veuran, molts joves ja veuen el feixisme o l'antifeixisme com nosaltres veiem a Napoleó. I això és així, és un tema biològic. Llavors està bé recordar, però està bé també ser molt conscients de que hem de renovar profundament el nostre vocabulari, els nostres contextos de treball, i per tant, des d'aquí la Comissió de Cultura us anima que participeu, i felicitats a tots vosaltres. Sí. Per cert, i és un incís parlant de cultura, us convidem, que ja ho enviarem per correu electrònic, el proper dijous a les 19 hores al nostre associat Ángel Petisme, en col·laboració amb la Fundació Cipriano García, a l'Espai Assemblea, presenta el seu nou llibre de poesia, El desierto avanza. Esteu convidats el dijous a les 19 hores. Bé, un altre incís és que, en relació amb el que ha plantejat el Marià, hem de deixar petjada també a les xarxes d'aquestes històries, i una feina que vam endegar però que ha quedat col·lapsada per manca de persones que ho sàpiguen fer, és viquipedistes. Necessitem viquipedistes per deixar viquipèdies de molts dels companys i companyes que van deixar la vida, que van lluitar per les llibertats contra el franquisme i són encara anònims. Per tant, una crida a viquipedistes. Totes aquestes persones han de tenir una entrada a Viquipèdia. Bé, continuant amb els eixos, volem consolidar també de manera organitzada l'associació amb aquest treball en comissions de treball i també amb la col·laboració estreta, com hem dit abans, amb les altres entitats, sobretot amb una cooperació reforçada amb Amical de Mauthausen, que cada cop estem més coordinats i treballem més conjuntament, però hem d'encara reforçar més aquesta cooperació, amb l'Amical de les Brigades Internacionals, amb l'Amical d'Antics Guerrillers, amb la Fundació Cipriano García, amb l'Ateneu Memòria Popular i l'AMPI Espanya. És una cooperació que ens uneix amb moltes vessants de la nostra feina, i això cada cop ha d'estar més estructurat. A nivell estatal, aquesta relació serà també més estreta amb associacions com la Comuna, que és un equivalent al nostre a nivell estatal, les associacions d'expresos, que malauradament a nivell estatal tenen menys activitat, però bueno, haurem d'animar-los, així com a més de l'associació històrica que va fundar el nostre soci Miguel Núñez i amb la Desmandà. Haurem de reforçar, com hem dit abans, les relacions institucionals en el sentit que hem esmentat, tant des del punt de vista de com garantir les relacions amb les entitats com amb el desenvolupament de la Llei de Memòria Democràtica de Catalunya, que es debatrà al Parlament properament. Aquest és un eix fonamental de la nostra feina, com en el desenvolupament de la Llei de Memòria Democràtica a nivell estatal. I en aquest sentit jo cridaria el Domènec, que és la persona que ha gestionat totes les relacions amb les organitzacions estatals, així com el desenvolupament de la Llei de Memòria Democràtica i les xarxes i la comunicació. Per tant, Domènec, si vols venir, gràcies per la tasca tan intensa que has hagut de desenvolupar. Doncs moltes gràcies. La veritat és que és un plaer compartir amb vosaltres aquesta estoneta per informar-nos
de, el que podem fer amb una cosa que tenim a les mans és un instrument com és la llei de memòria democràtica. I ho vull dir ben clar, ens hem de sentir orgullosos perquè nosaltres hem fet una contribució importantíssima per tenir avui una llei. Sabem que tenir una llei no és suficient, cal la voluntat política, cal la mobilització de les entitats memorialistes, però bueno, aquesta és la tasca que nosaltres hem de fer. I ja ho ha dit abans el Carles amb el seu informe, hem treballat participant en l'Encuentro Estatal d'Entitats Memorialistes, ho hem fet fent arribar aportacions a la Secretaria d'Estat, als diferents grups parlamentaris, mantenint sempre un criteri i una veu pròpia. Ho vaig dir fa un any a l'Assemblea del mes d'abril, però ho vull tornar a repetir avui. Jo crec que és molt important per a una entitat com nosaltres. Vull destacar i posar en valor, això posar en valor, alguns diuen, és una cosa molt poc maca, però és destacar la cohesió i la coherència expressada per la Junta i l'associació en moments difícils d'aquesta llei. Fa un any no sabíem si tindrien llei i diferents posicions. Per tant, jo vull agrair aquesta cohesió i aquesta coherència, jo crec que és una cosa molt important a destacar. Fa un any dèiem, demanem responsabilitat política a les forces d'esquerres i progressistes. No tindrem una altra oportunitat com aquesta. I valentia al govern de coalició. Doncs bé, el resultat és de que hem trigat 44 anys, però tenim una llei de memòria democràtica que ens permet avançar. Aquí no s'acaba res. Ens permet fer un pas endavant i avançar. Però vull dir que, tal com ho han afirmat ja altres companys molt acreditats de la nostra entitat, un parell de reflexions al voltant. En aquest butlletí que teniu vosaltres, el darrer, Catalunya Resistent, hi ha un article del Carlos Jiménez Villarejo que justament incideix en aquest tema. Ens recorda que, deia ell, en aquest article hem de fer una cosa que és hem de recuperar la memòria de les persones més invisibilitzades de la història, que són la gent represaliada per al franquisme. I subratlla el que diu el preàmbul d'aquesta llei. Les polítiques públiques de memòria democràtica deben recoger i canalitzar les aspiracions de la societat civil, incentivar la participació ciutadana i la reflexió social i reparar i reconocer la dignitat de les víctimes de tota forma de violència intolerante i fanàtica. Això es diu amb el preàmbul d'aquesta llei 20-2022 que ja és vigent. Que ja és vigent, per tant, és la nostra llei. El Marc Carrillo, també membre de la nostra associació, ha fet un document molt ampli explicant la dimensió jurídica d'aquesta llei. I diu una cosa que també vull recordar. Diu, han passado nada menos que 44 años desde la aprobación de la Constitución para que las Cortes Generales hayan aprobado una ley que establezca una amplia regulación de políticas de memoria. Constituye un reto para el Estado que permite acrecentar su calidad democrática. Abans hem parlat de la qualitat democràtica per fer front al perill del feixisme. Però constituye un reto. Aquí no està res determinat de que a partir d'ara ja les coses es faran tal com nosaltres voldríem. Necessitem recursos, necessitem un reconeixement de les entitats memorialistes amb unes polítiques fiscals que no són les adequades actualment, necessitem ordenar com serà aquest Consell de la Participació del Moviment Associatiu, moltes coses, tot està per fer, per tant hem d'implementar i hem de fer una batalla política extraordinària perquè s'implementi efectivament el que aquesta llei permet. Per tant, quin és el nostre pla de treball per al 2023? Doncs treballar pel seu desplegament i per la seva implementació, perquè el govern té l'obligació del que diu aquesta llei que es porti a bon terme.
per part del govern, per part de les administracions autonòmiques i per part de les administracions locals. Aquí tots els ajuntaments tenen molta feina a fer per fer visible el reconeixement de la gent que va lluitar contra la dictadura franquista, posant noms i cognoms a les persones del moviment obrer, del moviment estudiantil, del moviment associatiu, de barris, de les comissions de solidaritat, que es van deixar la pell en el combat per la llibertat. Tenim exemples, i seria molt llarg, però Mataró, recentment, efectivament, ha presentat el llibre de la gent represaliada pel TOP, i moltes altres persones que no van estar represaliades pel TOP, però que estaven en el combat i que han de posar nom i cognoms a tot això. A la Garriga estan fent també un treball similar, és a dir, que la llei no únicament permet, sinó que d'ofici ens està efectivament demanant que actuem. Igual que a Terrassa, el primer que ens van demanar com a associació és que féssim una revisió de les condecoracions i els honors que es van concedir, efectivament, a Franco i tal, i s'han de retirar. Nosaltres dic, sí, tot això s'ha de retirar, però també hem de posar, hem de fer itineraris de la memòria del que va significar Terrassa la Roja i el que va significar Cipriano García i la Francisca Redondo i la Cèlia, és a dir, les lluites que van fer que efectivament Terrassa fos reconeguda en un moment com a Terrassa la Roja, perquè també hi ha una tendència a oblidar això, a oblidar la importància del combat per la llibertat, i ara amb aquesta llei de memòria tenim l'oportunitat per tirar-ho endavant. Res, dic que com abans ho ha avançat el Carles, tenim aquesta comissió d'assessorament per veure com despleguem aquestes petites coses de que ens envien efectivament a les famílies que ho demanin l'anul·lació de les sentències, com a nivell local fem tot això de la recerca, les declaracions, els itineraris de memòria i també amb la revisió de la llei. Totes aquestes coses s'han de revisar. La llei de memòria de Catalunya es va aprovar el 2007, bueno, i va ser un salt important, ara ho estem renovant, ho hem fet d'una manera participada amb el paraigües de l'Ateneu de Memòria Popular, però ja hem presentat les nostres al·legacions i, per tant, estem aquí i jo crec que amb molta autoritat. Acabo aquest tema per res, un mig segon per fer una referència amb el tema de xarxes socials i transferència intergeneracional. Efectivament, durant la pandèmia vam creure oportú posar en marxa una cosa que era una newsletter, escolta, per comunicar-nos a la gent i sobretot per donar comptes, també s'ha explicat, de les coses que fem i bueno, doncs ja tenim, hem arribat al número 30 a finals del 2022. Si vosaltres aneu a la newsletter, veureu la quantitat d'informació que tenim penjada. És una cosa extraordinària el que és capaç de fer la nostra associació. Però a més, tenim el Catalunya Resistent, que és un instrument trimestral de reflexió sobre grans temes que en aquest moment són indispensables tractar com a associació. És un complement. Tenim les gravacions que fa el nostre company, el Sergi Salame, que ho tenim penjat a la nostra web, que és una, jo crec que està fent una contribució que ni ell és conscient de lo que significa poder registrar moltes de les dites que fem, que és una cosa extraordinària, a banda de les fotografies que fa l'Ignasi, que és un material que, efectivament, la dificultat que tindrem, com deia el Marià, algun dia haurem de fer un tractament de tot això i, sobretot, que sigui útil per arribar a les noves generacions. I aquí jo vull posar una nota crítica. Les xarxes socials. Les xarxes socials no arribem a 3.000 seguidors. No podem estar gens satisfets. És molt poc. Vol dir que tenim una dificultat de connexió amb la gent més jove. Per tant, demanem que amb aquesta comissió que ja tenim, una comissió de xarxes, que hi ha el president, que hi ha la secretària, que hi ha el responsable del Catalunya Resistent, que hi ha el Maria Hispano, que hi ha les persones que ens estan ajudant, que incorporem gent més jove. El Miguel Díaz s'ha incorporat ara, que és una persona jove, el que passa que avui està malalt, no ha pogut venir, i per tant li hem de donar un canvi, li hem de donar un canvi, perquè a més jo mirant les dades tenim 60% homes, 40% dones, però m'hi ha donat que a banda d'Instagram, que arriba a un sector una mica més jove, diuen que això del Facebook i del Twitter, jo sé, em semblava que molta gent seguia, això és molt viejuno. Molt viejuno, que a la gent jove el que vol és el TikTok i el que vol... És a dir, que tenim un problema i hem de tractar i ens heu d'ajudar la gent jove
a veure com va fer. Per tant, tenim un patrimoni fantàstic i això no hem resolt encara una cosa com és. Nosaltres hem de treure 10 tuits cada dia explicant efemèrides de la nostra entitat, de la nostra això, i com el dia a dia estan feixuc. Un exemple, el dijous passat feien 3 activitats amb protagonisme de l'associació simultàniament. Això ja dona una idea. Doncs clar, però hem de també trobar la manera de que arribem a la gent jove explicant què som, d'on venim, quin és el patrimoni, perquè justament connecti amb els seus anhels, que no són els nostres, amb el seu llenguatge, i poder donar-ho. Disculpeu, i és el que us volia. Gràcies, però sempre anem massa apretats amb el temps. Jo no m'estendré i passaré la paraula ara a la Comissió de Pedagogia de la Memòria i després a la Comissió de Dones, i ja acabarem les comissions. Hola, molt bon dia, i intentaré ser molt breu, més breu. Volia dir, enllaçant amb el que ha dit ara el company Domènec, que la Llei de Memòria Democràtica té articles de l'àmbit educatiu i que això és una novetat que no tenia l'anterior. Jo crec que no m'allargaré massa si us dic que exactament és l'article 44 que parla de mesures en matèria educativa i de formació del professorat. I diu exactament, 1. El sistema educatiu espanyol incluirà entre sus fines el conocimiento de la historia y de la memoria democrática española y la lucha por los valores y libertades democráticas, desarrollando en los libros de texto y materiales curriculares la represión que se produjo durante la guerra y la dictadura. A tal efecto, se procederá a la actualización de los contenidos curriculares para educación secundaria obligatoria, formación profesional y bachillerato. O sigui que ara és un mandat legal que es treballa a l'àmbit educatiu els continguts de memòria històrica, que m'agrada més, i democràtica, com es diu ara. Llavors, a partir d'aquest mandat, i és veritat, com s'ha dit abans, que la nostra comissió pedagògica i la nostra associació ha intervingut molt en el moment en què s'estava discutint la llei a través del grup que ens va fer cas, perquè vam escriure a tots els grups, que va ser en Comú Podem i Unidas Podemos, en Marea i en Comú Podem, i que inclús van organitzar un acte a la sala Ernest Lluch del Congreso de los Diputados amb el tema de dret i memòria, i educació i memòria. O sigui que per primera vegada també hi va haver un acte molt important. Llavors, què ens proposem fer pel curs vinent? Doncs més coses que les que hem fet aquest any, que podeu veure a la memòria. I per què podrem fer més coses? Perquè justament a final d'any s'ha incorporat pràcticament, ha pujat el número de persones a la comissió pedagògica en un 100%. Estaven 6 i ara som 11. O sigui que això ens permetrà fer encara més feina. Quines línies de treball farem amb la comissió pedagògica? Una serà en continuació del que hem vingut fet fins ara. Volia anomenar que són les lligades a la memòria i present de la lluita de les dones al moviment veïnal de Sant Martí i Nou Barris, que les fem en col·laboració amb el grup teatral La Voz Ahogada, la qual cosa és un luxe total poder oferir fer memòria del moviment veïnal, que està també bastant oblidat, i a més oferir activitats de teatre. O sigui que realment el paper de La Voz Ahogada, jo diria que nosaltres acompanyem aquest projecte, no? En aquest projecte continuarem participant les persones que ho hem fet aquest any, la Mireia Clemente, de La Voz Ahogada, Carlota Falgueras, Antonia Jover i jo mateixa, a més d'altres persones de l'associació com Maribel Ferrandiz i Montse Milà, que ens han ajudat moltíssim aquest any i que segur que continuarem a l'Institut de Quatre Cantons i a l'Institut Trinitat Nova com a poc, perquè també hem estat en centres d'educació de persones adultes a través de la Voz Ahogada. I continuarà aquesta línia. Una altra línia que continuarem, que ja s'ha fet aquest any, són les propostes que fa l'associació, el Museu d'Història de Catalunya, amb el Consell de les Persones Sàvies, i aquí hem de dir que
continuaran especialment i sobretot les persones que ja han participat aquest any, que han sigut Domènec Martínez i Antònia Jover, entre d'altres persones, i també continuarem en les activitats a l'Institut Montserrat Roig i altres instituts de Terrassa i Sant Cugat que porta fonamentalment el company Domènec Martínez. Bueno, per altra banda, continuarem col·laborant amb institucions que han col·laborat amb moltíssimes, ho podeu veure a la memòria, per exemple, amb la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, sobretot amb la professora Rosana Lija, hem establert una molt forta relació perquè li interessa molt el tema de la garantia, l'educació com a garantia de no repetició, a la trobada transfronterera que serà la dotzena i que serà França i que us animem a venir perquè són molt interessants, també hi haurà un apartat d'educació i estem continuant la col·laboració amb l'Institut Navarro de la Memòria que ha organitzat aquest any un congreso de història con memòria en l'educació absolutament massiu en què moltíssims professors i professores han presentat les coses que estan fent i ja s'està organitzant el segon congrés per no aquest any sinó l'any que ve i la nostra associació forma part del grup d'associacions col·laboradores amb aquest congrés. Bueno, amb l'ICUB, i volia dir que en aquest sentit la Voz Ahogada, que són més joves i més àgils, sí que es presenten a les subvencions de l'ICUB i això es permet fer coses als instituts amb teatre i memòria i que també fan una donació a l'associació de 500 euros anuals que, bueno, que és a més un agraïment per a aquesta col·laboració que hauríem d'agrair nosaltres. Ja estic acabant, continuarem escrivint articles sobre memòria i educació que hem fet diferents articles, diferents persones de l'associació. Això, si no mireu la portada, que és horrorosa, però és Perspectiva Escolar de Rosa Sensat, ens han publicat aquest any un conjunt d'articles de persones que estem a la Comissió Pedagògica i també d'Amical de Mauthausen i, per cert, es farà un acte, ens han proposat un acte de presentació d'aquest número de Perspectiva Escolar sobre memòria i educació que serà el 12 d'abril. O sigui que, si voleu, us apunteu. Ja sí que estic absolutament acabant. Una sorpresa són les relacions internacionals, que han sigut una novetat d'aquest gener, o sigui que ja són perspectives d'aquest any. Hem rebut un grup d'alumnes d'Offenbach, al costat de Frankfurt, que han fet amb nosaltres, s'han trobat amb testimonis de la repressió, han vist una obra de teatre de la Voz Ahogada, han tingut un intercanvi amb l'Institut de... És que m'estan fent coses allà que no comprenc, però són així. Que vagi ràpid, segurament. Amb l'Institut... Ah, que totes aquestes activitats, a més, les tenim en vídeo en el canal de YouTube de l'associació i la trobada amb l'Institut d'Offenbach i quatre cantons, la trobada que van tenir aquí a Comissions Obreres va ser una meravella, amb la col·laboració de la Fundació Cipriano García. I per últim, ja l'última sorpresa d'aquest mes de gener també, és que una companya i jo, Carmen Romero i jo, acabem de venir de Frankfurt de fer un curs de formació del professorat en memòria i educació per professorat d'espanyol com a llengua estrangera, com a llengua d'herència. O sigui que això obre nous camins que entren a la formació del professorat, obligació legal, i entren amb el tema de que també l'acció educativa espanyola en l'exterior s'ha de posar les piles i a veure si aquí també es fan cursos de formació del professorat. Doncs moltes gràcies i continuarem treballant. Gràcies, Isabel. Que la feina que heu desenvolupat és potent i hem de continuar. Jo no m'allargo perquè no tenim gaire temps. Passo la paraula a la comissió que està coordinant tot l'àmbit de les presons de les dones i la Montse Torres en farà 5 cèntims. A veure, jo us comentaré només un moment lo de l'assessorament que ha dit abans el Carles, que jo pensem que és molt important perquè això ara és una allau de gent que busca un tietavi, un rebesavi, un no sé què, però vull dir, està molt bé que la gent busca la família. I llavors hem fet unes fitxes amb uns protocols
perquè doncs, quan ens vingui una familiar ompli la fitxa i sapiguem quines dades té, una altra fitxa pels estudiants que han de fer un treball, a veure amb quines persones s'han d'entrevistar, i llavors tot això queda constància. Perquè el Marià ens va fer un curs i ens va llegir la cartilla i ens va dir que la memòria, tot això és culpa seva, perquè la memòria hi ha d'haver qualsevol fitxa, qualsevol, que això és lo important. Ho dic perquè és veritat, és una mica el reflex del treball d'ell de convèncer-nos que ho hem de fer així. Llavors, nosaltres, la Rosario i jo, rebem la visita de l'estudiant o del familiar i ho derivem a la persona amb quines persones doncs, tenen el perfil que ells busquen. I quan sigui una persona a buscar una persona, els enviarem en el Marià. I el Marià ja s'espavilarà. Val? Però jo pensem que és que ara això ha anat en augment i penso que és important tenir-ho ben organitzat. O sigui que una mica és la feina que fem nosaltres amb la Rosario des de la comissió d'assessorament. I l'altra tasca que dèiem que és important, perquè són les dues presons de Barcelona, és veritat que a la Model només hi va estar l'Anna Sallés, va estar a la Model, no coneixem a ningú més que hagi estat a la Model política, i va dir que estava sola i que tota l'altra gent eren comuns. Però vull dir que és l'única persona sòcia que tenim que ha estat allà. Les altres, la majoria, van estar a les Corts, però una llista increïble, i en aquí, això, aquest document, que també algun dia, quan hi ha, ara ha de sortir un llibre del monument de la presó de dones de les Corts. Les pedres ja hi són, i ara falta perimetrar, vol dir marcar tot el límit, tot el que ocupava la presó de dones de les Corts, que era immens, perquè hi tenien camps i tenien horts i tenia de tot, amb el nom de la presa i unes frases de la persona de la presa, diguem. Per exemple, l'altre dia, un cas que vam fer presentar un llibre de la Victòria Pujolà al centre Tomàs Cuevas, van venir unes netes a parlar de l'àvia. I llavors li vam dir, bueno, mireu-vos aquestes frases que nosaltres hem triat, la comissió aquesta ha triat per posar-les a terra, i elles ens han respost dient, una ens ha semblat molt bé i l'altra volem posar aquesta. Doncs aquesta cosa de que el perímetre serà amb el nom de la persona, de les persones que hi van ser, amb les frases, serà al final ja d'aquest treball que pensem que és molt important. I en aquesta comissió, ja des de l'inici hi va participar la Rosa Vinyoles, i ara la Nàdia i jo ens hi hem incorporat perquè feina n'hi haurà. Jo penso que inclús això, nosaltres tenim de la nostra associació, que no estan vives, la majoria ja no hi són, que van estar a la presó de les Corts i estan allà preparades perquè surtin en el perímetre. Això és un treball important. I ara, pel 14 d'abril, que sempre fem algunes activitats conjuntes amb elles i amb els d'Eurom i tot això, presentaríem un llibre que ja ha sortit i que s'ha de presentar el 14 d'abril, o sigui que ja us avisarem quan tinguem la data i l'acte lligat. Això és una cosa. I l'altra és la presó de la Trinitat. Tenim el César Lorenzo i a la Carlota Falgueres amb l'ajuda del Sergi gravant les entrevistes. Ja s'han gravat 19 persones que han estat a la presó de la Trinitat. Encara en queden algunes més. I tenim un llistat de quasi unes 40-50 persones que tenim els noms perquè els hem trobat en el top, en els llibres del top, però no tenim el contacte ni res. Us demanem que si vosaltres coneixeu algú que ha estat a la presó de la Trinitat, alguna persona, és que ara tant la persona, alguna, ens ho passeu. A la millor ja la tenim, però a vegades se'ns escapen. I també va bé perquè, això el Sergi ho sap, que a partir d'una et dona el nom d'alguna. Jo me'n recordo d'aquesta que estava a la presó. Ho dic perquè això ens podeu ajudar vosaltres, perquè sempre pot ser que conegueu algú. I ja està. En principi, la nostra tasca és aquesta. Vull dir, ara, intentar fer una visita a la Trinitat amb la nova consellera, això ho sap, el Carles és el que ho està negociant, i seria una bona oportunitat per reunir a les persones que van estar, a les preses que van estar a la Trinitat, fer una trobada i dir-los, mira, hi ha aquesta visita pendent, fem la conjunta i anem-hi un tal. I començar activitats una mica amb elles. I aquesta comissió de la dona, doncs hi ha sòcies que s'hi poden apuntar, eh?
Vull dir que s'ha de muntar tot això. Ja està. Gràcies, Montse. Jo ja no puc repassar tots els punts de les eixos de treball, però per acabar, dues coses. Primera, tenim un compromís molt potent a nivell internacional i demanaré col·laboració de tots i totes, i sobretot a nivell institucional, que és, ens han demanat organitzar a la tardor, a Barcelona, el Congrés de la Federació Internacional de Resistents. La Federació Internacional de Resistents és una associació que va néixer dels partisans dels maquis després de la Segona Guerra Mundial, a l'any 1946, i recollia excombatents de tota Europa, i bueno, està reconeguda per les Nacions Unides. És un potent projecte, i aquí demanem les persones políglotes també que ens ajuden. La Rosa Eulàlia ja la tenim fijada, és la més políglota de totes, però altres persones. I l'altra cosa sorpresa important és que amb els companys de la Desbandà ens hem proposat organitzar una primera iniciativa que es dirà De Màlaga a los Pirineos, que és la Desbandà de les Desbandà. Vull dir que es calcula que 5.000 dones i nens que van fugir de la Desbandà, després van ser refugiats a Barcelona i van a fer una segona Desbandà, que és la retirada. Llavors, des d'Andalusia, des del reu de l'Estat, vindran, i els propers 14, bueno, ja els enviarem d'abril, farem un tram urbà de ruta, caminant, des de l'Ajuntament de Barcelona fins a Badalona, una altra ruta de Badalona fins a Mataró, una tercera ruta, això caminant, de Mataró a Blanes, i finalment un trajecte transnacional des de Portbou a Cotlliure i Argelers. Naturalment, té un gran, diguem, iniciativa logística i material, però amb la col·laboració dels companys de la Desbandà creiem que serà possible. És una via d'apropar-nos a sectors més joves, que són els recorreguts, les marxes, les rutes i les excursions. I finalment, i acabo, el proper diumenge us esperem tots al Fossar de la Pedrera, a l'acte anual, a les 12 del migdia al Fossar i a les 11 a la plaça Catalunya amb un autocar de TMB. Sabeu que és homenatge als homes i les dones del Suc que van morir en la lluita antifranquista, però aquest any la memòria, com diversos anys, ens hem referit a persones concretes que són històries i que són memòria. I enguany està dedicat a l'Otili Alba Polo, al Tomàs Pons Alvesa, que van ser els primers afusellats de la primera organització del Suc, el 1939, 40 afusellats al 41. Volem recuperar la memòria d'aquestes persones i concretament de l'Otili Alba, que hi ha una història molt potent i que ja us la farem saber. Hem demanat a l'Ajuntament un plafó de memòria perquè hi ha un passatge del Poble Nou on vivia l'Otili Alba que es diu Passatge Ciutadans, i no té res a veure amb Ciutadans. És una història que persones immigrants, il·lustrades, lliures pensadores van a parar al Poble Nou. L'avi, el pare de l'Otili Alba, eren autoconstruccions, no tenien nom al carrer, van a l'Ajuntament, rebien correus postals de revistes d'il·lustracions d'arreu d'Espanya i d'Europa, no arribava el correu, va anar a l'Ajuntament, va dir, per què no arriba el carrer? No té nom al carrer, i va dir, posi vostè el nom, i li va posar carrer de Ciutadans, pensant en els drets de ciutadania. I bueno, doncs, enguany, el proper diumenge, al Fossar de la Pedrera, els recordarem, així que recordarem a tots els afusellats i afusellades del Suc. I acabo aquí la part d'eixos de treball. Sí, una altra notícia important que em recorda l'Eduard i que és fruit de la nostra reivindicació des de fa uns 5 anys, o no, 4 anys, que recordàvem els fets de Sarrià, que s'havien oblidat,
que era la lluita per la defensa de la Primera República, i el Fes de Sarrià, l'exèrcit colpista que va acabar amb la Primera República va matar a un centenar de defensors de la Primera República. Finalment, hi haurà un plafó de memòria que s'inaugurarà el proper març. Ja us avisarem, que explicarà els fets de Sarrià a la plaça de Sarrià, que estan vinculats amb la defensa de la Primera República. I a res més, gràcies i passarem al següent punt. Què vols? El de Sarrià. Tres coses volia dir. Molt ràpidament, per no perdre temps. Una primera, que amb els temes de memòria, jo que porto els temes de cultura a la Federació de Pensionistes d'aquí de Comissions, potser valdria la pena que ens poséssim d'acord, sobretot perquè amb algunes activitats els associats d'aquesta associació poguéssiu participar-hi amb igualtat de condicions a la Federació de Comissions. Per exemple, fem un viatge al Bierzo el mes de maig i potser podria ser interessant, i amb altres activitats també, és a dir, que poguéssim estar algun tipus d'acord de col·laboració, que poguéssim discutir immediatament. Això una. Segona, compteu amb un servidor per francès. I tercera qüestió que us volia plantejar, hòstia, això l'ha agradat, tu. Està agafat el conveni, La Federació de Pensionistes amb l'Associació de Despresos, d'acord? Sí, podíem agafar i renovar-ho. I després una tercera cosa que us volia comentar. Sí, ja, vale. Sí, ja me'n recordo. Això jo crec que és un tema important, que fa molts anys, quan jo estava patronat de la Fundació Pere Ardiaca, vam fer una visita al cementiri espanyol de la localitat de Cepfons, al costat, a la vora de Montauban. Fa anys i vam fer un acte molt lluit. Allà estan enterrats bàsicament gent provenient de l'exili republicà i bàsicament eren soldats republicans. Hi ha un cementiri específic d'ells, que ara no sé en quin estat deu estar, per donades totes les circumstàncies que estan succeint a França també, amb l'avenç de l'extrema dreta i tal. Valdria la pena que amb aquests contactes internacionals es poguessin posar d'acord amb la GER d'allà de la regió, i si no amb la Federació del Partit Comunista Francès, que bàsicament era l'ànima d'allò, per veure en quin estat està, i perquè seria bo que això es conegués i algun dia es pogués fer una visita per part d'aquesta associació a aquest cementiri, que crec que és únic. És a dir, a veure, no és el ni camp de concentració de Cepfons, sinó que és el cementiri que està, el cementiri dels republicans espanyols, que tinc hasta una fotografia que us la puc portar. Ara suposo que la gent que ho portava, alguns ja no deuen estar amb nosaltres, però bàsicament gent del PCF, jo crec que val la pena buscar els contactes per veure en quin estat està i veure com això es pot incorporar entre els... Gràcies, t'incorporarem a la comissió transfronterera. Ho sabia que em cauria alguna cosa. Clar, vinga. Això et passa. Salut. Per parlar. Bé, el següent punt em toca a mi, perquè és la nova junta, és la junta que hi ha ara. Si hi ha alguna altra proposta que ho dieu ara, nosaltres tots ens tornem a presentar. Vull dir, si voleu, us recordo els noms i tal. I si hi ha algú més que té alguna proposta, doncs que la faci. Jo ara us dic els noms de les persones que tenim a la Junta, que en principi no ens tornem a presentar. Carles Vallejo, Calderón, María Rosa Viñolas, Antonia Jover del Olmo, Montserrat Torres Ferraz, Eduard Amorux Alemany, Rosario Cunillera Peláez, Enric Camma Colomés, Domènec Martínez García, Ignasi Espinosa Brunyola, Pilar del Amo Serrano, María Hispano Vilaseca, Isabel Alonso Dávila, Nadia Cánovas Flores, Miguel Ángel Díaz González, Sergi Salamé Segura. Rosa, em falta... On és la Rosa? El segon cognom. És que és l'única que no tinc el segon cognom, però bueno, ja sabeu qui és, no? Aprovat. Aneu-vos preparant, perquè la propera hem de renovar, eh? Sí, sobretot sí que... la gent jove, I els no tan joves també estan convidats. Gràcies, eh? Ara li toca el Carles. No. Sí.
Hi ha una qüestió que es ve plantejant des de fa temps, és molt breu, és que tenim un nom que som, tenim l'orgull d'haver-lo heredat de les, dels nostres predecessors, però que correspon al moment històric, que és l'Associació Catalana de Presos Polítics del Franquisme. Però creiem que aquestes estades del debat i de lluita per la igualtat, el nom l'hem d'actualitzar. No vull ser provocador, però realment, si estem lluitant per la igualtat i amb les noves realitats socials, hem d'estar a l'alçada. Llavors hem reflexionat molt, i no és fàcil, us ho repeteixo. Llavors, la proposta que us fem d'actualitzar el nom és conservar el màxim de l'antic, però adaptar-lo al present. Que és Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme. El posem a la pantalla. Si hi ha paraules, evidentment, endavant. Carlo. Ahora, yo sugeriría, con toda la prudencia necesaria y el respeto que todos nos merecemos a nosotros mismos y sobre todo a la Junta actual, sugeriría el término víctimas, que incluye a todas las formas, de represión y de castigo y de bueno, y de todo, hasta los fusilamientos, etcétera, de las personas que sufrieron la represión a partir del 18 de julio del 36, en la zona que iba siendo ocupada por los golpistas, hasta el final del 75. Yo pienso que el concepto de víctimas, incluso hay un texto de un gran profesor historiador, que es Reyes Mate, sí, de una universidad de Madrid, no recuerdo cuál, en el que habla de las víctimas más, y creo que se ha citado por Isabel, de las víctimas más invisibilizadas de la historia, que son las víctimas del franquismo, las víctimas de la dictadura franquista desde sus orígenes, 18 de julio del 36, hasta el 75. Yo incluso planteo a veces que el franquismo se prolongó más allá de la muerte del dictador. Y siempre recuerdo, porque me produjo una gran impresión, y además lo investigué y lo estudié, que es el asesinato de Yolanda González, que tiene lugar en febrero del 80, por ejemplo. Yo creo que el concepto personas es demasiado impreciso, que no el de víctimas, porque las víctimas representan la represión en todas sus formas, desde el fusilamiento hasta la depuración profesional, hasta la depuración económica, hasta los trabajos forzados, hasta cualquier otra forma de castigo, en definitiva, y de dolor para las personas que sufrieron tantas formas de represión como la dictadura desplegó a lo largo de tantísimos años. Esta sí es mi sugerencia, pero nada más. Gracias, Carlos. Ha sido... Bueno, hacemos... Hi ha una paraula, també. Sí, després hi ha un cierre, sí. Bueno, yo simplemente sobre lo que digo es de sobre las víctimas. Yo lo que voldria dir és que tenim algunes persones que són una miqueta susceptibles a la paraula víctima. Per exemple, el meu pare, jo recordo que el meu pare no suportava que li diguessin que era una víctima del franquisme. Ell deia, jo no soy una víctima, jo soy un represaliat per les meves idees i per la meva lluita, però jo no soy víctima perquè soy molt conscient de lo que... I aleshores a mi me deia, tu sí eres víctima perquè jo vas entrar a la presó con 2 mesos. Digo, tu sí que eres víctima perquè tu no has escollit, però jo sí soy molt conscient i soy un represaliat per les meves idees i la meva lluita. Per això que aquesta paraula és una miqueta, alguns no comprenen tots, la víctima o represaliat. Sí, jo per una banda volia anar en el sentit del que ha dit l'Antònia, i també que l'altre dia quan es va parlar d'això a la junta directiva es va pensar no perdre molt del nom, en el sentit que diria un comercial, no? que aquest nom
té una història i tothom sap de què es parla i si es canvia molt el nom, no es veurà tant la continuïtat. Però també, com deia Antònia, jo crec que persones expreses polítiques del franquisme vol dir que no només víctimes, sinó víctimes perquè van lluitar contra el franquisme, represaliades, i llavors no ho sé si amb el que ha fet Amical de Mauthausen al seu nom, que posa Amical de Mauthausen i de totes les víctimes d'altres camps, jo deixaria el nom així i si de cas posaria i de totes les víctimes, però com un afegit que no... Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme i de totes les víctimes. Llavors era integrant el que tu dius, Carlos, però sense perdre la força de persones expreses polítiques, no? Que van lluitar contra el franquisme i que per això... Perquè el concepte de víctimes, per exemple, l'Holocaust és claríssim, però aquí seria víctimes represaliades, o sigui, per haver lluitat contra el franquisme, que no sé si està inclòs en el concepte, però entenc perfectament el que dius de totes les altres formes de repressió. Es decir, que vamos a ver, lo que podemos llamar se debe llamar la represión origina un sufrimiento terrible, sobre todo de las personas que han sido fusiladas o que fueron asesinadas o que fueron enterradas en fosas comunes. Es decir, hay múltiples formas en que se llevó a cabo el exterminio prácticamente de la oposición, de los demócratas, etcétera. Pero hay que reconocer que también hay un dato objetivo, es decir, de las personas que estuvieron durante muchos años, entre ellos el padre de ella, pero también otras muchas personas que estuvieron en prisión durante años y además fueron sancionadas, fueron perseguidas, fueron torturadas, etcétera, estaban también los familiares de esas personas que no estaban sufriendo directamente la represión, pero sí que la estaban sufriendo indirectamente, puesto que a una niña de varios meses que encierren a su padre en una prisión, evidentemente está siendo también represaliada o perseguida o es, en definitiva, en el más amplio concepto, de víctima de la represión de la dictadura. Yo por eso digo que el concepto víctima abarca no solamente a las que fueron directamente sancionadas, claro, represaliadas, perseguidas, torturadas, depuradas, etcétera, sino también al contexto familiar que sufrieron esas familias, las mujeres, los maridos, los hijos, los padres, etcétera, que también se veían sometidos a una situación muy crítica y algunos de ellos, bueno, quizás a lo mejor imaginemos todos aquellos que habían sido fusilados a través de la pena de muerte o directamente fusilados y enterrados en fosas comunes. Es que no los volvieron a ver nunca más, ¿eh? Y entonces ellos también eran víctimas, también sí, eran víctimas del fascismo, ¿eh? Muchas gracias, Carlos. De hecho, luchamos por el Estatuto de las Víctimas en la Ley de Memoria democrática, estatal. ¿Que hi ha alguna paraula més? Ah, vale, vale. No, jo estic d'acord amb el que diu el Carles, però el Carlos, però és la societat, fue la gran majoria de la societat espanyola que fue víctima. Y entonces aquí lo que estamos hablando es de una asociación que tiene un mensaje de cara a la sociedad y que tiene unas siglas determinadas que se identifican. Las siglas son marca. Y por lo tanto, yo creo que expresos ha de continuar y si colocáis lo de personas me parece que es lo correcto. Estamos hablando de algo que es una marca. Y hemos estado hablando antes de cómo llegamos a la sociedad, de cómo llegamos a los jóvenes. Yo diría que es... ¿qué quiere reflejar este nombre? Las personas que lucharon contra el franquismo y que fueron represaliadas por ello. Yo creo que eso es la parte esencial, porque es el mensaje que queremos lanzar a la sociedad, de que ante el franquismo hubo una lucha y hubo una respuesta y que la democracia se debe a la gente que luchó por la democracia. Sí, gracias, Pepe. Yo os pido brevedad porque casi es una provocación este punto ahora cuando nos queda poco tiempo, lo siento, porque después tenemos aún dos cosas que tratar. Y paciencia. ¿Eh? Hay muchas palabras. Sí. A ver, Almería, espera, Almería, Mataró... i Badalona. Vinga, endavant, el que tingui més a prop. És que independentment, jo estic d'acord que
la proposta que ha fet Carles, perquè penso que a vegades quan parlem de víctimes, sobretot n'hi ha una tendència que les víctimes queden com si fossin víctimes innocents, víctimes que, bueno, que van passar per allà, o que passa en el cas de l'Holocaust també, pues, queden com molt pues, malament les víctimes, com si fossin víctimes innocents, quan moltes d'aquestes víctimes eren perquè lluitaven contra el feixisme i s'oposaven i lluitaven per la democràcia. Llavors jo estic molt d'acord amb el que ha dit l'Antònia, que jo com a expreso polític, pues, jo no soc víctima, jo soc pues, un represaliat que, i sabia a lo que m'exponia i sabia pues, lo que me jugava quan estava en la clandestinitat. O sea, llavors després que vaig caure, em van detindre, però jo no soc víctima, jo soc un resistent, un combatent. Per tant, crec que lo de víctima, i a més és que a nivell cada vegada més historiadors, o sea, diluyen la lluita contra el feixisme, diluyen, intenten diluir tota la resistència, perquè com que era comunista, pues no les interessa. Llavors, pues, con la qüestió de les víctimes, pues, donen un tinte com de gent innocent. Gràcies. Marià. Sí, jo si està obert, sí. La veritat és que sóc més flexible amb el tema de la marca. Crec que totes les marques també s'adapten i coincidint amb el company que ha parlat abans, és cert que ens devem als expressos, però anem una mica més enllà. És a dir, ens devem a les seves idees i al per què van lluitar, no a la seva persona física que va patir. Això evidentment ha de formar part de la memòria. Però què voldrien ells? Clar, no ens hi podem posar en el seu cos ni en el seu cap, però jo entenc que quan van lluitar per unes idees, per una societat nova, millor, van tenir la i per tant anem al fons de la qüestió. A mi la veritat és que penso que dificulta aquesta marca l'arribar. Una altra cosa és que aprofitant que pot sortir una fundació, aquesta fundació es digui Democràcia i abarqui, però realment d'alguna manera jo crec que hauríem de ser una mica valents pensant en ells, vull dir, de com connectem, és el nostre si no és aquest, no és... jo crec que aprofitaria la creació de la Fundació per aconseguir potser una marca més prou present i de futuribles, perquè aquesta gent va viure un passat, però les idees per les que van lluitar en contra, hi ha un present feixista o autoritari, hi ha un futur, i per tant hem de lligar això. Sisplau, ja no més paraules, gràcies Marià. No. És que si no, hi ha un altre més i ja està. Jo crec que una cosa és un represaliat, que és una víctima o no, però és una víctima. Un represaliat, una altra cosa és una víctima. Són dues coses diferents. No és el mateix ser represaliat que ser víctima del franquisme. En quant a les persones, ho accepto perquè entre les persones que van fundar l'Associació d'Expressos hi havia una dona i en aquell moment no s'hi va caure en què era bisexual l'organització i es va posar com a forma genòrica de presos polítics, però hi havia una dona entre les fundadores, Assumpta Cabré. I una presidenta, la Maria Salvo. Escolteu. No, però, a veure. Sí. Jordi, vinga. Molt ràpid. Jo crec que caldria respectar el logo tal i com l'heu dissenyat. I en tot cas, quan hi hagi una petita modificació als estatuts, on digui que aquesta associació es dirigeix i s'adreça i vol estar amb tota aquella gent que va ser represaliada i va ser víctima de la dictadura. Perquè jo, abans de ser, si hagués sigut exprés d'allò, vaig ser una víctima del feixisme perquè jo vaig contraure la polio perquè no hi havia vacunes aquí a l'any 56. Sí. I estaven construint el Vall dels Caïdos, i per tant seria una víctima i també és un represaliat. Per tant, si posem aquesta definició als estatuts, diguéssim a qui ens adrecem i tal, i deixem això tal i com està, perquè jo sí que crec i considero que la marca és important i l'impronta i l'origen de la gent de l'associació és aquest. Qui perd els orígens perd identitat, diuen. Gràcies, Jordi. Jo recojo totes les sugerències, realment. I és veritat que és una reflexió que ens hem fet i ens haurem de continuar fent
però hem optat per un canvi més conservador, entre cometes, perquè ens segueixin reconeixent. El que passa que hem, jo crec que el repte és tenir ara el proper mandat per reflexionar respecte a la definició i respecte a la proposta de fundació que pot tenir un missatge més potent de cara al present. Llavors, si us sembla bé, de moment l'aprovem així i estem, diguem, en consonància amb els temps que toquen, i seguim reflexionant de cara a les propostes de definició represaliat víctima fundació. Vale? Pues passem, vinga. Passem a la votació. Votos, abstencions? Sí. Abstencions? Una. Dues abstencions. En contra? A favor? Majoria? Bueno, majoria. No ho he comptat, Majoria. Fem això. De moment deixem això, que és el que dèiem nosaltres. Ens coneixen per expressos, O sigui, això, per això és el que deia el Jordi. Val, ja està. Aprovat, vinga. Quan hi hagi la fundació ja en tornarem a parlar. Bé, ara el protagonista és l'Enric Cama, que ens parlarà del 150 aniversari de la Primera República. Per cert, un altre efemèride de l'any és la concessió de la medalla d'honor de la ciutat de Terrassa al company Enric. Sí. Bé, bona quasi tarda, Jo tenia que parlar, on se'm va encarregar, de la Primera República. La Primera República es va fundar tal dia com avui, fa 150 anys, exactament l'11 de febrer de 1873. Espanya, durant l'època contemporània, ha tingut molts pocs períodes democràtics i els governs, la majoria, han desenvolupat polítiques conservadores, autoritàries, amb un fort protagonisme dels militars, i durant els segles XIX i XX seran nombrosos els pronunciaments, els intents de cops d'estat, la majoria fracassats, i l'intent d'acabar amb la dinastia borbònica i amb la monarquia al segle XIX d'Isabel II, cosa que es va aconseguir per un poc temps. Els intents més reeixits de donar a Espanya règims democràtics seran les dues repúbliques. La primera, el 1873-1874, ja veieu que molt curta, i la segona, el 1931-1939. Especialment la primera tindrà una duració excessivament curta i accidentada. Penseu que en quasi dos anys van haver-hi 6 governs, 3 eleccions, pronunciaments cantonals, un follot de collons. Celebrem aquesta assemblea precisament el dia que es compleixen 150 anys de la seva proclamació. I saludem aquesta proclamació com un dels fets que, malgrat no aconseguir finalment els seus objectius, constituirà un seriós intent de modernització del sistema polític espanyol. Un dels fets històrics que va obrir camí als intents republicans serà la Revolució de Setembre de 1868, anomenada la Gloriosa, que inicià l'anomenat sexenni democràtic de 1868-1874 i que va començar amb la revolta de l'esquadra a Cádiz i va continuar després amb la victòria del general Serrano a Alcolea. Total, veient com estaven les coses, Isabel II
va començar a preparar la maleta. Com veieu, poques vegades s'ha fet, però s'ha aconseguit. Aquest cop es va aconseguir. Amb la revolta de l'esquadra Cádiz i la victòria del general Serrano al Colea, a moltes ciutats espanyoles la gent es va llançar al carrer a formar juntes de govern que exigien l'abolició de la monarquia borbònica i la democratització per primera vegada del país. La reina Isabel II fuig corrents en direcció a l'exili a França i s'inicia aleshores un dels períodes més interessants de l'Espanya del segle XIX, en el qual s'establirà, malgrat una atzarosa època de fons, per primera vegada un règim democràtic, primer monàrquic i després republicà. Es va formar un govern revolucionari que va anar buscant per Europa un candidat idoni per ocupar el tron espanyol. Això és una cosa molt curiosa. La reina se'n va, aquí hi ha un govern revolucionari, i diu, i ara què fem? Hi ha els partidaris de fer una república, però aquests són minoria. I Prim, el general Prim, que era un notable maçó, aquest agafa el mando i diu, buscarem un rei. I es dediquen a anar per Europa, aviam quin rei és el més adequat per vindre, no? Clar, el buscar un rei, que és una cosa, un esperpento més de la història d'Espanya, el buscar un rei, ràpidament surt el Bismarck alemany i diu, cuidado amb quin rei trobeu. No vull que sigui un rei pro-francès, eh? Però França diu, com que no? Pot ser pro-francès, el que no ha de ser és pro-alemany. Total, que es discuteix aquí per part dels generals que han fet la revolució, quin collons de rei fotem. Al final en troben un molt inofensiu, que és l'Amadeu de Savoia, l'italià. Aquest no fa mal. L'accepten tant els francesos com els alemans i, per tant, és la millor opció. L'Amadeu diu que sí, sí, que ell agafa ràpid. I quan ve a Espanya, per València, es troba que no l'espera el Prim, cosa que l'estranya perquè és el seu valedor. Ell ve aquí perquè el Prim li ha dit que tu. I diu, i el Prim? I li diu, home, està fotut el Prim. Si vas a Madrid, potser el podràs trobar al vetllatori, perquè li han fotut un arcabocasso que l'ha foradat per tot arreu. Així es comença ja el regnat de l'Amadeu, no cal que us digui que comença bé, no? I evidentment l'Amadeu va corrents a Madrid i ja el primer que fa quan arriba a Madrid és anar a veure el cadàver del Prim. Això és un dels episodis bons, diria bons entre cometes, de la història d'Espanya. Tot i així, es forma un govern presidit per l'Amadeu, tot i que l'Amadeu ja diu que ha deixat clar que ell ve no a governar, sinó a regnar. I són els generals, la majoria maçons, s'ha de dir tot, que munten el govern respectant l'equilibri entre les dues grans potències europees. Sense Prim, però, el regnat de Amadeu és bastant inestable. Aquesta inestabilitat estarà present durant tota la república, la primera república. No hi haurà un moment de tranquil·litat, d'unitat, de fer un govern. Per tant, Prim es troba en una situació força crítica, amb una gran crisi econòmica, amb una divisió de les forces polítiques que l'han proposat, l'exili d'Isabel i la vinguda de Amadeu, que estan totes enfrontades entre elles, i aprofitant la situació, com érem els pocos, parió l'abuela, els carlins, els carlistes, diuen, op, és la nostra ara, amb aquest fallon i aquest desconcert que hi ha, se meten en la Segunda Guerra Carlista.
malgrat tot, el nou govern revolucionari dissol totes les juntes revolucionàries que s'han fet a cada ciutat, se n'ha fet una, uns proclamant la república, altres demanant que torni el fill d'Isabel, Alfons XII, i el govern convoca eleccions generals per sufragi universal masculí, no fotem, i en surten del resultat unes corts de majoria liberal, les quals elaboren la Constitució més democràtica de tot el segle XIX, que és la Constitució de 1869. La Constitució de 1869 defineix Espanya com una monarquia democràtica parlamentària, amb reconeixement de les llibertats públiques i privades, llibertat d'opinió, d'associació, de reunió, de sufragi universal, masculí, tal. Clar, tot això és per primera vegada a Espanya que es veu, per primera vegada. La majoria dels polítics que dirigeixen el país en aquest període són de tendències federalista. El federalisme va jugar un paper molt important durant tot aquest període i el Partit Republicà Federal serà majoritari en diputats, però estarà dividit a la vegada en dues grans faccions. Els intransigents, que porten un nom ja definit, no? Els intransigents o partidaris de la insurrecció armada, i els benèvols, partidaris d'establir un estat federal pacífic des de dalt, i les dues fraccions s'enfrontaran contínuament durant tot el període de la República. Per si les coses encara no estaven prou maques, s'inicia una revolta, una rebel·lió cantonal. Hi ha els federalistes que són partidaris d'una revolta cantonal, que vol dir que cada lloc escolleixi la seva forma de govern i la seva política. Amb la qual cosa, no cal que us digui que serà una cosa interessant. A moltes ciutats es van constituir poders locals autònoms. En pocs dies la revolta cantonal va predominar Andalusia, València, Múrcia, etc. Andalusia acorda transformar-se en la República Social Andalusa. Una setmana després era Alcoi qui es declara independent d'Espanya. Cartagena ho fa a continuació. Cartagena protagonitza la rebel·lió més bèstia, en aquest sentit, no? El canton de Cartagena és el més dur, perquè s'apoderen de l'armada, el Comitè Revolucionari de Cartagena puja a l'armada i l'agafa tota presonera, i durant 6 mesos resisteixen el setge de l'exèrcit real nacional que rodeja Cartagena i lluiten. Durant 6 mesos hi ha una guerra civil brutal. La situació és cada cop més crítica. Els diferents cantons s'enfronten violentament entre ells amb una nova guerra civil, mentre continua la guerra carlista, i per si era poc, a Cuba la lluita per la independència és cada cop més virulenta. Més virulenta. Vull dir que el panorama general és maco. Davant d'aquest panorama, Amadeu, conscient de que ha demanat el suport a la majoria de l'exèrcit, i la majoria de l'exèrcit li dic a tu padre, i que el poble sempre l'ha considerat un estranger, italià que ha vingut d'aquí, per tant no té cap classe de popularitat ni d'influència, agafa i diu: senyors, jo me'n vaig. I l'11 de febrer del 73, ara fa 150 anys, abdica. I se'n va. Ens deixa aquí. Per cert, que ara no tenim temps de llegir-la, però la carta de dimissió d'Amadeu és una joia, de veritat, una carta estupenda. A part de que no deixa gaire bé la situació d'aquí a Espanya, diu que som uns... Bueno,
Sí. Uns impresentables, però... I a la tarda mateixa d'aquell 11 de febrer es proclama la República Espanyola per 258 vots contra 32. I, per tant, la República arriba aquí a Espanya amb una, claríssimament i amb un gran recolzament popular. Pi Margall, que formava part del govern revolucionari amb l'Amadeu, dimiteix i és substituït per Nicolás Salmerón, que inicia una política conservadora amb un objectiu, restablir l'autoritat del poder central i acabar amb el cantonalisme que està liquidant Espanya. Però Salmerón es veu molt atacat també per les forces cantonals i dimiteix. Aquí vindrà una sèrie de pronunciaments, proclames, dimissions i tornar a pronunciar que passen uns quants polítics que duren el que dura un caramelo a la porta del col·le. El Parlament llavors nomena a Emilio Castelar, que és conservador. Cada cop que es nombra una, es nombrarà cada cop més conservador. Més conservador. Veieu que allò va inclinant-se, no? El programa de Salmerón es resumia en tres paraules, que jo crec que no cal explicar res més. Ordre, autoritat, govern. Això és el primer que diu el Castelar, amb el qual els més conservadors aplauden i els més liberals silben. El general Serrano, aleshores, ocupa el poder i substitueix a Castelar amb un govern de concentració. Quina política fa el Castelar? Ajunta tots. A tots els sí que el govern. Fot allà els federalistes dels dos cantons, els republicans, els liberals, els... Tots, una Macedònia, sí, aquí he sentit això que diuen, ho fot una Macedònia que evidentment no funciona gaire bé. Estan barallats tots. Al final, Salmerón dimiteix i el Parlament programa un govern encara més conservador. Es convoquen eleccions a Corts que decidiran quina forma de govern finalment hem d'establir. Fixeu-vos a quin desgavell hi ha a la primera reunió. Durant tot aquest temps, però, s'està preparant el retorn dels Borbons al poder. Però, dirigits, és una operació que dirigeix Cánovas del Castillo, que és partidari de la monarquia, i junt amb el Martínez Campos i tal, prepara amb una sèrie de militars, dient això s'ha d'acabar i anem a tornar als Borbons. Però hi ha un problema. Quin Borbó? La Isabel II que ha marxat? Diu, no, ni hablar amb l'Isabel II. I opten pel el fill d'Isabel II, que també estava amb ella a París, que és l'Alfons XII. L'Alfons XII. Sí, és molt jove, però el bo és molt jove, però ja veuràs tu. Quan diuen, bé, tornem a reincorporar els Borbons a la Isabel, la mare, diu, ràpid. I el fill li diu, mama, tu no, jo. I es produeix un enfrontament entre mare i filla. Entre mare i fill. Perquè el Cánovas del Castillo li diu, no, la Isabel II no, que si proposem que torni la Isabel II, aquí hi ha un merder més gran que el que tenim en aquests moments a sobre la taula. Per tant, l'Isabel II, que es quedi a París, que París és molt maco, ja l'avisarem quan pugui tornar. I el que torna aquí és el jove Alfons XII amb el que es coneix com a la restauració. En aquest cas, restauració borbònica, la gloriosa s'acaba i tornem a tindre els Borbons al poder. Però això només han passat 2 anys, 2 anys,
Perquè veieu com la Primera República, que ens va portar l'esperança més gran per primera vegada a Espanya de la democràcia, també va acabar amb tuturú. Però això ja és una altra història que ja en parlarem més endavant. Gràcies, Enric, el nostre mestre. Des que vaig conèixer Carles Primera Villarejo, vaig arribar a la conclusió que és producte d'una experiència de molts anys, a afirmar el següent, i és que Carlos és l'expressió de tres coses. És protagonista de l'ètica de la responsabilitat, és dipositari d'això que se'n diu la cultura republicana, i, en tercer lloc, a parer meu, és un defensor de la qualitat democràtica de l'Estat. Intentaré explicar breument aquestes tres impressions que jo tinc sobre en Carles Quevedo Villarejo. Jo el vaig conèixer com a estudiant, sent ell professor de dret a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona entre l'any 1971-72. El governador civil de l'època havia tancat la universitat i havia tancat la facultat de dret. Llavors, un grup minoritari de professors es van dedicar a fer-nos classes semiclandestines fora de la facultat de dret. Jo vaig conèixer llavors en Carlos fent classes de teoria del dret a la facultat dels jesuïtes, a l'escola dels jesuïtes a ESADE, el que llavors era al final de l'Avinguda de la Victòria, avui Avinguda de Pedralbes, molt a prop de la Creu de Pedralbes. Allà ell, conjuntament amb d'altres professors, com el José María Mena, el Jordi Soletura i d'altres, ens feien classes que no era possible fer-les a la facultat. El temps que vam estar en aquella escola va ser poc durador, el governador civil ho va saber i ens va fer fora, i vam anar emigrant per diversos llocs de Barcelona amb un èxit notori. És a dir, finalment es va tancar tot i únicament es va obrir a la universitat per fer els exàmens. És en aquest context que jo vaig conèixer el Jiménez Villarejo. D'aquella època fou quan, arran d'una investigació que ell, sent fiscal a Barcelona, va dur a terme respecte de les activitats de la policia política franquista per la Comissió de Tortures, la reacció del règim, com és prou sabut per als aquí presents, fou enviar-lo cap a Osca. És un exemple del que dic de cultura de la responsabilitat. En l'àmbit corporatiu, en l'àmbit corporatiu del Carlos, la Fiscalia i el Poder Judicial, que en aquella època era tan absolutament lligat als valors i principis de la dictadura, tan obedient, tan deferent amb la dictadura, doncs el referent, i el que dic no és retòric, el referent d'en Carlos i d'altres, fou pels estudiants i els professionals del dret de l'època un aspecte indeclinable de lluita per les llibertats en un context precisament que era l'antítesi dels drets fonamentals reconeguts avui per la Constitució espanyola. És en aquest sentit que des d'aquesta ètica de responsabilitat ell és un dels fundadors de Justícia Democràtica, per la democratització del poder judicial, per la lluita de les llibertats, per l'amnistia dels veritables presos polítics i, naturalment, per l'autonomia política de Catalunya. En segon lloc, el Carlos, a parer meu, és també expressió del que podem dir la cultura republicana. Cultura republicana, i no em refereixo ara a la forma de govern, sinó a la cultura republicana entesa com l'apreci i l'estima per la cosa pública. Per la cosa pública. I en aquest sentit, en Carlos, com a fiscal, va demostrar
en la seva pràctica quotidiana ho ha demostrat, doncs que la funció constitucional del fiscal ja no és exclusivament ser l'acusador públic en un procés penal, que naturalment ho ha de ser, sinó també és el defensor de la legalitat, el garant dels interessos generals i el protector dels drets i llibertats de les persones. Això també correspon al Ministeri Fiscal en qualsevol procés judicial. El Carles, en aquest sentit, fou un exemple. I prova de que fou un exemple és l'experiència coneguda per tothom, inesborrable, de la seva funció conjuntament amb José María Mena en el cas de Banca Catalana. O posteriorment, la seva experiència, la seva actitud pública com a fiscal anticorrupció. En un país, en un estat, en el que la cultura de la valoració de la cosa pública, l'interès comú, la defensa de l'interès comú, encara no forma part, encara a 44 anys de vigència de la Constitució, encara no forma part del bé comú col·lectiu, de l'ètica, de l'actitud política de la majoria de la població espanyola. Que respecte a aquests temes, la seva beligerància sempre és més que qüestionable. I finalment, ell també és expressió del que podríem dir la qualitat democràtica de l'Estat. Un exemple de la qualitat democràtica de l'Estat que fins ara ha estat una assignatura pendent, una assignatura per aprovar a Espanya, és la seva lluita per la memòria d'aquells que van donar el millor de si mateixos per la recuperació de les llibertats públiques i l'autonomia política. L'exemple d'això és, finalment, l'aprovació d'una bona llei, com és la Llei de Memòria Democràtica, aprovada, com sabeu vosaltres, fa uns mesos. Un home en el que, amb la lluita per aquesta llei i d'altres aspectes relacionats amb la memòria, doncs ha posat en relleu quelcom que el qualifica i no és un home que sigui dipositari d'una moral versàtil, canviable, modificable en funció de les circumstàncies. En aquest sentit, certament és un home de conviccions. Un home al que la injustícia no és solament un concepte teòric, sinó que el dolor dels humans forma part d'un concepte que entén com a propi. És un home que, com heu pogut comprovar, parla bé i escriu bé, educadament i amb fermesa. Un home que no ha estat mai acomodatici ni conformista, i en conseqüència el reconeixement d'aquesta placa, d'aquest reconeixement públic cívic per part de l'Associació d'Expressos Polítics, de l'Associació Catalana d'Expressos Polítics al Franquisme, que és un nom que entenc jo que s'ha de mantenir, doncs és un honor per al Carles i és un honor per l'associació. En primer lugar, quería expresar mi gratitud profunda y rigurosa, seria, bueno, en los términos en que se ha expresado mi amigo y compañero Marc, uno de los grandes constitucionalistas de este país, me refiero a España y a Cataluña, por supuesto, que acaba de publicar además un excelente trabajo de reflexión sobre la Ley de la Memoria Democrática, a la que ya se ha hecho referencia en la mesa, recién aprobada y que constituye una excelente aportación en la interpretación de dicha ley. Por tanto, recomiendo a todos que el último trabajo de Marc Carrillo sobre esta ley pues sea atendida y sea estudiada como se merece. Gracias, Marc, por tus palabras y por tus recuerdos de otras épocas lejanas, pero siempre cercanas, en definitiva. Hemos sido siempre buenos compañeros. Parece que tú, en una época en que yo era ya mayor, ahora ya soy definitivamente mayor, era profesor de, has dicho, teoría del derecho. Pues sí, posiblemente. Pero en todo caso, lo que sí quería era,
expressar mi gratitud ante este reconocimiento que me hace la Asociación Catalana de Expresos Polítics es, en primer lugar, voy a leer un texto breve, pero voy a leer, pero quería expresar mi gratitud a varios momentos de estos tiempos recientes. Primero, que yo he dedicado muchas horas durante una temporada, durante varios años, al estudio de los archivos, de Comisiones Obreras, que en aquella fecha, si no me equivoco, dirigía Javier Tebar, ahora catedrático, profesor de Historia de la Universidad de Barcelona. En aquella época tuve la ocasión de conocer, a través de los archivos que están en esta sede de Comisiones Obreras, y tuve ocasión de conocer lo que significó profundamente, seriamente, la persecución y en definitiva, la represión franquista durante el periodo del Tribunal de Orden Público, que quedaba reflejada en los expedientes que se aportaban por los abogados laboralistas de aquella época, que fueron, aparte de Albert Fina, muchos y numerosos y muy importantes en aquella época. También quiero decir que cuando tomo la palabra en esta sede y con esta memoria tan importante que tiene la asociación, es poner de relieve los nombres que a mí me acompañaron y yo diría que me enseñaron el camino en el que luego seguí y creo que sigo todavía, como representaron personas como María Salvo, como Gregorio López Raimundo, como Agustí de Semir, como Enric Pubill, como Lluís Martí Bielsa. Son personas que han marcado etapas en la vida de cada uno. Yo diría que para mí, ya que tomo la palabra y en público, tiene una especial significación la memoria de Gregorio López Raimundo, porque fue la persona gracias al cual yo el verano del 68 ingresaba como militante en el Partido Socialista Unificado de Cataluña, lo cual para mí siempre ha sido una honra y un orgullo, en definitiva, como militante del partido que mejor representaba la izquierda en Cataluña y sobre todo el antifranquismo militante activo en el que yo siempre me encontré. A partir de ahí yo voy a leer un texto que os va a sorprender un poco, pero que refleja la situación a la que ya se ha referido Mar cuando se hablaba de mi expulsión a la Fiscalía de Huesca. Y era después de este texto que voy a leer y de algunos más como este, cuando lo que entonces se llamaban los fiscales jefes, que eran todos franquistas naturalmente, porque estamos hablando de los años 60, representaban. Y voy a leer un texto de una conferencia que di en un centro que en aquella fecha era el 23 de febrero, pues estamos hablando de casi un año, de hace muchos años, de 1967. Era el centro, se llamaba Franciscalia, era un centro vinculado a los capuchinos de Sarriá, que luego jugaron un papel, como sabéis, muy destacado en la lucha antifranquista, etc. Y yo en aquella fecha me invitaron a dar una conferencia en Franciscalia que dirigía otro conocido militante antifranquista y gran persona, que era José María Piñol. Yo en aquellas frases, en aquellos textos, dije lo siguiente. Todo esto tuvo sus inmediatas consecuencias, porque al cabo de un par de años era cuando a mí me mandaron a la Fiscalía de Huesca durante otro par de años. Yo dije entonces lo siguiente, lo digo porque puede parecer que no tiene sentido en el contexto en el que estamos y después de la riqueza del debate ideológico que acompaña esta mañana este encuentro. Tras una breve frase de presentación pronunciada por José María Piñol, presidente de la entidad, quien dijo del conferenciante que ejercía el cargo de fiscal de la audiencia y al que se podía considerar como amigo, ya que estaba en la línea de Franciscalia, que era la del concilio, se refería al concilio vaticano de aquella época, empezó el señor Jiménez Villarejo
el informe, las palabras que estoy diciendo eran las palabras que informaban de mi intervención la brigada político-social, es decir, la policía franquista en el sentido estricto de la palabra, que en Barcelona tuvo una importancia muy importante de la cual fue testigo y sufrió nuestro presidente Carles Vallejo. Y decía lo siguiente, recogía mis palabras, pero las expresaba un miembro de la Brigada Político-Social del año 1967. El derecho en nuestro país, decía el informante, policía político-social, prosiguió, es el negocio de unos pocos. Debieron de existir leyes, deberían de existir leyes que el hombre sintiera sin temor el peso coactivo de las mismas. Nuestro derecho, preguntaba yo, ¿es capaz de impulsar la promoción humana? No, porque es una obra capitalista hecha de espaldas a la clase obrera. Hay en él una total ignorancia y olvido de la realidad social y económica. No se pensó al aprobarlo en los braceros andaluces y en la enorme desigualdad económica. Es un órgano que sirve a los intereses de los potentados. El artículo segundo del mismo, me refería al Código Civil de la época, al decir que la ignorancia no exime del cumplimiento de las leyes, parece un sarcasmo si se tiene en cuenta que se promulgó en tiempo de analfabetismo y de salarios de hambre y que solo lo utilizaron las clases pudientes. Joaquín Costa, famoso filósofo y avanzado en su época, a principios del siglo XX, al referirse a dicho artículo dijo que era un escarnio, que estaba al servicio de un millar de oligarcas que tenían 18 millones de vasallos, refiriéndose naturalmente a los españoles. Posteriormente, yo proseguía diciendo, según informaba el miembro de la Brigada Político-Social, se han concedido derechos naturales que el pueblo ha visto que eran vacíos y no le servían como emancipación. Esas leyes solo han servido para la defensa de intereses concretos. Preguntaba yo, o interrogaba yo, en una estructura capitalista como la nuestra, ¿qué puede esperarse en favor de la emancipación humana? Yo, añadió, según el inspector de policía, soy pesimista, dada la naturaleza conservadora, reflejo de la mentalidad de los juristas que las hicieron. El derecho se ha estancado, no sigue el ritmo actual, es un engorro, está al servicio de la clase burguesa, olvidando a los desposeídos, es inmóvil y con preferencias descaradas. Algunos quieren un orden inmutable y creen que el derecho no puede evolucionar, por eso están divorciados de la realidad. El deber de todos es encauzar y procurar que las leyes sean una audiencia y una comunicación armoniosas en el ámbito en que vivimos. Sufre España, decía yo, por esa ausencia de comunicaciones reales que no pueden ser reemplazadas por un derecho ficticio, por esos sindicatos ficticios que se intenta valorar con una ligera y vana democratización. La ley actual es incapaz de resolver la situación actual porque está sometida a una fuerza conservadora y porque sirve a los intereses de la clase rica. La clase modesta quiere que el derecho sea un arma para lograr su función económica, social y cultural. El derecho actual es burgués, capitalista y con tantas leyes, decretos y órdenes le hunde aún más en su decrepitud. El pueblo se siente explotado por esas leyes en cuya confección no ha intervenido. Tenemos que luchar por la elaboración de ese derecho popular, abierto a la sensibilidad y a la promoción de la cultura y la dignidad humana. Las actuales estructuras económicas impiden la promoción de otras leyes más renovadoras cuya consecución quizás pudiera lograrse a través de un derecho laboral. Terminó diciendo, decía el inspector de policía, que el derecho es la muestra de nuestro decadente Estado. Punto. Este fue el resumen de la formación de la Brigada Político-Social. Agradezco muchísimo vuestra presencia, de verdad, de corazón. Me siento muy orgulloso de estar aquí y de haber sido reconocido inmerecidamente, porque
tampoco es necesario por esta placa y esta de reconocimiento en definitiva, pero creo que es una forma también de recordar lo que es la historia de todos nosotros, que es una historia larga, a veces difícil, a veces mejor, pero que en definitiva, como ha dicho Marc Carrillo, tiene un comienzo en la lucha antifranquista desde el ámbito del Ministerio Fiscal, continúa ya en democracia en la lucha contra la burguesía adinerada y absolutamente despreciativa del derecho, como fue el caso Banca Catalana, y luego terminó, como sabéis perfectamente, en la Fiscalía Anticorrupción, hasta que fui expulsado de ella el año 2003 a consecuencia de haber iniciado la investigación en aquel momento de aquel caso que se conoció como el caso El Tamayazo, que sí, fue sí. Una de las grandes maniobras de corrupción del PSOE y del PP para evitar que la Comunidad de Madrid fuera gobernada por el PSOE y terminara gobernada por el Partido Popular. Muchísimas gracias, de verdad, de corazón. Adelante y seguiremos en la lucha hasta que tengamos fuerzas. Venga. Thank you.